Imatges de l'aigua d'un riu i molt de color verd al voltant. Però no és Irlanda, és la Vall d'Albaida, on viatjarem avui en bona vesprada d'estiu. En concret, aquestes refrescants imatges són del riu Albaida al pas per Montaverner, escenari des d'on avui vos contarem les seues festes, conversarem amb la seva gent i, com no, passejarem per aquest paratge tan preciós que ens ofereix un punt de possibilitats. Però és que resulta que a Montaverner no tenen un riu, no tenen el riu Albaida, en tenen dos, també el Clariano. Molt bona vesprada, benvinguts. És un plaer tindre-vos ací. Avui Montaverner serà el poble protagonista d'avui, però estarem ben pendents també de tota l'actualitat, Joan. Estarem molt atents i sobretot li demane que no el tenim, perquè ja estic veient que no va arribar, anava a demanar-li que vol aquesta camiseta i havia de volar en un principi la camiseta de Vila-real per a que Maria l'expulsara, perquè avui és un dia importantíssim per al Vila-real. En definitiva, se la juga esta mateixa nit contra... Se la juga esta mateixa nit, és que m'estan parlant alhora i no m'aclarís. Se la juga esta nit a Belfast, la capital d'Irlanda del Nord, contra el Chelsea, el guanyador de la Lliga de Campions, per a jugar-se-la per la Supercopa d'Europa. Una afició i un equip que, com dèiem, se la juguen i volen viure una nova nit per a la història. Els esperem, per descomptat que sí, per a contar-los tot el que tinga a veure amb esta finalíssima de la Supercopa d'Europa, però per descomptat que sí, i ara ja tenim, que sí, ixa camiseta, expulsa-la, perquè avui toca expulsar-la, Maria. Però us parlarem de moltes altres coses en el temps de l'actualitat, també, però serà a les 6. Com és la televisió pública, servei públic, a punt, tots estan parlant que si Messi que se'n van al Saint-Germain, al Paris Saint-Germain, totes aquestes coses, i no estan parlant de que avui la Supercopa se'n ve cap a Vila-real. Endavant, Vila-real, a guanyar i a triomfar. Endavant. Mira, com el Messi ahí. Sí, és la primera vegada que me vaig fora i estic molt nerviós i espero que guanyem. Guanya el Villarreal. Estarem en directe en Belfast, la capital d'Irlanda del Nord, per a saber-ho tot i més del voltant d'aquest partit importantíssim per al conjunt de l'afició grogueta, Maria. Ni Chelsea ni Chelsea. Chelsea ni Chelsea. Vila-real ni Chelsea. Que diuen les mares, ni Chelsea ni Chelsea. Vila-real. I avui Montaverner, perquè avui l'extensió del nostre plató estarem a Montaverner. I resulta que fa un temps, ja tirant una miqueta d'imatges d'arxiu... Fes memòria, fem memòria. Vam rebre un altaveu d'un xic que li deien Esteban, que ens parlava meravelles del seu poble, de Montaverner, i ens deia, ei, bona vesprada, per què no se'n veniu cap ací, que ens encantaria que vinguérem? Ho recordem, mireu, per a posar-vos en antecedents. Hola, bona vesprada. El meu nom és Esteban i avui vull parlar-vos del meu poble, Montaverner. Un poble on cada dilluns de Pasqua celebra des de l'any 1678 la festa en honor a Sant Blai i on 4 joves ballen una bandera en la plaça Major recordant aquell miracle. A més, cada mes de novembre celebrem el Festival Mondog, un festival únic a la Comunitat Valenciana on es presenten els millors llargs i curtmetratges. També, al voltant del riu Albaida, tenim la Ruta de les Fonts, on podeu descobrir totes les fonts que tenim al nostre poble. També tenim 2 bandes de música i un grup de danses que ballen la granaïna del Tio Palero, la granaïna de Montaverner, un ball tradicional molt nostre. Vingueu a conèixer el nostre poble. I clar, Esteban, els teus desitjos són ordres. Ens vas dir d'anar i nosaltres hem buscat un huequet en l'agenda i ahí estem, a Montaverner, a la Vall d'Albaida. I clar, però per anar a Montaverner necessitem una invitació oficial. I Esteban ens l'ha feta ara sí que sí, Montaverner. L'oficial. Bona vesprada i benvinguts a Montaverner, el poble de l'alegria, on les xiques són boniques i ballen la granaïna, el ball més típic i tradicional del nostre poble. Un poble situat a la comarca de la Vall d'Albaida i d'aproximadament 1.630 habitants. En este poble s'uneixen el riu Albaida i el Clariano.
Enguany és un any molt especial per a Montaverner, ja que celebrem el 750 aniversari de la seva fundació com a poble per part del rei Jaume I. Esta vesprada vos convidem a conèixer els millors atractius de Montaverner. A este poble teniu tots i totes les portes obertes. Moltes gràcies, Esteban, per obrir-nos aquestes portes. Ja tenim la teua invitació oficial per anar a Montaverner, perquè ja sabeu que nosaltres som persones educades, que no ens obrin la porta, no anem. En Esteban ens l'ha oberta ja, literal, i cap a Montaverner que ens n'anem. Però primer, ja feta aquesta invitació, necessitem el kit bàsic de supervivència informativa per anar a Montaverner. I el primer que necessitem saber per anar a Montaverner és, òbviament, saber where is Montaverner City. On està situat? Comarca? Si no ho hem dit mitja dotzena de voltes ja, està en la comarca de la Vall d'Albaida. Tornem a insistir, la Vall d'Albaida, una comarca preciosa. Per si algú s'ha desorientat i s'ha incorporat en aquests moments. 1.635 habitants. I per què és conegut internacionalment Montaverner? Vos preguntareu, ja ens heu explicat molt bé, Esteban, però té atenció, que conflueixen ahí el riu Albaida i el riu Clariano. I després tenen 15 fonts, que tu diràs, 15 fonts, Maria? Sí, no una ni dos, 15 fonts, i allí teniu una proposta fantàstica que podeu fer una ruteta per aquestes 15 fonts, que les descobrirem així, anirem a Saborinto, perquè tenen uns paratges naturals impressionants. Ho visitarem avui, Montaverner. Bona vesprada, així, en Montaverner City. I després, a veure, si anem a Montaverner, què és el que hauríem de tastar? Quina és la gastronomia autèntica, autòctona de la zona? Un arròs al forn. Per descomptat, un arròs al forn, estem a l'interior, ixe arròs al forn bullirà al mar con la cassola al forn, però també vos he de dir que resulta que, clar, com a Montaverner són tan autèntics i tan originals que li diuen d'una altra manera. Sí, és una cassola de carnestoltes. I tu diràs, carnestoltes per què? Perquè se celebrava en carnestoltes durant aquesta època i perquè és un espectacle, i un festival de sabors i Fem el carnestoltes en agost. Fem el carnestoltes en agost, clar que sí. I sa cassola d'arròs al forn. Vinga, va, i més curiositats. Resulta, a veure, que per allà 1678, això va ser... Ha corregut i ha plogut a muntó. I ha plogut. Resulta que va haver una pandèmia de diftèria allí a Montaverner. I tu diràs, i això què és? Mira, això és mal de gola. I clar, qui és el sant de la mal de gola? Sant Blai gloriós, cura amb la gola i lleva amb la tos. I resulta que a Montaverner no tenien una imatge del sant i se'n van anar al poble del costat a dir que mira, que la portaren. I com Sant Blai es va portar també, va curar allí amb els xiquets i tot això ja l'han fet el patró oficial del poble, Sant Blai gloriós. I fins a ser el kit bàsic de supervivència informativa. Ha sigut molt interessant, eh? Has vist? Quantes coses aprenem cada dia sense parar. És que al lloc que vas aprens coses noves, una cosa meravellosa. I mira, ja estàvem dient tant Montaverner, com si fora així un ritual xaman. Ja estem dient, ja estem invocant-lo, perquè estem dient Montaverner i ja tenim la nostra Berta Baidez allí a Montaverner, corresponsal oficial de Bona Vesprada. Berta Baidez, quina història ens portes? Reportera ballera. Reportera ballera, 4x4, crossover. Mira com comença, mira. Les festes d'agost? Mira, la reportera ballera per ahí. Mira. Ella veu una fila i s'apunta. Com volia començar així? Bona vesprada! Jo portava ahir el puro. Jo sempre me penso que sé i no tinc ni idea de moros i cristians. Estic aprenent-lo en esta televisió. Més del que et penses. Mireu quina benvinguda ens donen a Montaverner. Clar que sí, un fort aplaudiment per als moros i cristians d'aquest municipi de la Vall d'Albaida. Clar que sí, vinga, aplaudiu vosaltres mateix. Ai. Clar que sí, és que no tenim públic, ens hem d'aplaudir a soles. Estem en el Calvari. És un lloc emblemàtic del municipi. No té res a veure en els moros i cristians, però era un lloc preciós per a poder mostrar estos tratges i aquestes festes tan espectaculars. Adrià, tu eres el president de la comissió. Presenta els xics i xiques que tenim avui. A veure, de la part del bàndol cristià tenim a Juanjo, dels Boniquets, a Esther de l'Ecides, jo que soc dels Taverners. Després de la part mora tenim a Zeilu, de les Tuaregs Dones, Andreu dels Tuaregs Homes i a Pep dels Morotunos. Bueno, molt bé. Moltes gràcies per vindre així en la calor que fa vestits. Conteu-me un poc, a veure, perquè quan se celebren els moros i cristians, quantes filades sou al poble...
Mira, així celebren l'última setmana d'agost sencera, és a dir, que de dilluns a divendres fem, encara que hi ha alguns actes previs. I actualment són 6 filades, va començar en 3 filades el 1976, ara actualment som 3 cristianes i 3 mores, i fem això, fem l'última setmana d'agost. Tenim així representació de totes les filades, Adrià? Sí, hem vingut un de cada, com que tampoc podia ser molta més gent pel tema del virus, hem vingut un de cada per a mostrar la representació. Bueno, conta'm quan són les entrades per a que la gent l'any que ve, si se celebren, que puguen vindre a veure-vos. Esperen que sí. Bé, moguem hi ha uns actes previs que moguem al sopar de Germanor, que és el dimecres d'abans. Després, el diumenge d'abans d'aquesta setmana fem les paelles, això està combinat també en les festes que després vos parlarà Ceilu. I després ja el dilluns moguem el que són en si les festes de moros i cristians, que comencem participem també en l'ofrenda. I després ja comencem amb la nit de l'ollo, que és una espècie de, en altres pobles diuen entraeta. No, em sonava... Hi ha molt poques comparses que fan ollo per a sopar, els morotunos normalment ne fer. I fem l'ollo, li diguem la nit de l'ollo, és un desfile d'entraetes, en altres pobles diuen entraetes, l'ollo, etc. o assaig. Ja dimarts fem l'entrada, comencem a les 7 en l'entrada de moros i cristians, després a les 8 ja fem l'entrada dels bàndols, i ahir dir-te un poc així com a algo destacat que tenim del poble respecte a altres que no tenim una figura del capità. Som un poble que no som molt gran, i aleshores cada bàndol té la figura de l'abanderat, que recau en una comparsa cada any. I no hi ha la figura del capità, és a dir, sí que aquest abanderat és el que s'encarrega d'organitzar més coses per a l'entrada, de fer un poc de boato, etc. Però no hi ha una figura en si, perquè és ja t'he dit, pel tamany d'habitants ens costaria potser cada 3 o 4 anys trobar una figura de capità. Una cosa més? Sí, si vol. No paren de fer... Seguint dimecres en la Diana i després per la vesprada, que participem en la processó de la Mare de Déu, dijous fent l'ambaixada de vesprada i després divendres fent la retreta per la nit. La retreta és l'acte de les disfresses i també és característica sí que el fèiem l'últim dia perquè normalment mostràvem a vegades coses que havien passat en les festes, no? És un poc la partida crítica. Bueno, molt bé, ben curiós. Però me crida l'atenció que els moros i cristians estan dins de les festes patronals. Ceilu, les festes patronals en què consistissen? Bueno, les festes patronals estan dedicades a la nostra patrona, la Mare de Déu del Loreto, al Santíssim Crist de la Paciència i l'últim dia als titulars de la parròquia Sant Joan i Sant Jaume. Bueno, quants anys teniu? Sí. A veure, comencen el dia de la presentació, el dissabte d'antes, fem la presentació de la reina de festes, la seva cor d'honor, i entonces jo crec que l'acte que diu es comencem festes patronals és l'acte de la portada de la Mare de Déu del Loreto, que està en la seva ermiteta encolata al poble. Es porta en romeria i de benvinguda la gent del poble i els moros i cristians li fem una ofrena. Bueno, molt bé, espectacular, Un acte molt emotiu, la veritat. Tot això en una setmana? Sí, en una setmana. Després, el dimecres, celebrem el dia de la patrona, la Mare de Déu, es fa la missa i es fa la processó en la que participem els moros. Moros i cristians. Estic veient jo que n'hi ha participants de totes les edats. Jo m'ha cridat l'atenció este home, Pep. M'han dit, Pep, que vostè és veterano. Veterano, el més veterano de tots. Jo vaig començar quan es va fundar lo dels moros i cristians i a dia d'avui continuem encara en la bretxa. És l'únic des que van començar que continua. O sigui, vostè és dels fundadors. 45 anys eixint a desfilar cada volta que s'ha eixit. Menys l'any passat, que no es va eixir, tots els anys hem eixit a desfilar. Ha canviat molt la festa o no? Continua igual, la mateixa essència del primer dia? No, ha canviat molt, perquè antes, quan vam començar, érem quadrilles d'amics que es vam ajuntar i ara, després, ja no ha pogut ser quadrilles d'amics. Ja cada un ha tirat per al seu costat i n'han vingut de més joves. Ara la comparsa tots són fills meus. Antes era jo uno, però ara tots són fills. No n'hi ha ningú de la meva edat en ningú puesto. Ahí està vostè, fester. Li agrada la festa a vostè, Pep? Li agrada la festa? Bueno, si dic que no, i porta 45 anys pegant-li... Molt bé, Pep, un plaer conèixer-lo. Bueno, xics, estic encantada de veure-vos vestits. Repetís que fa molta calor, i així esteu, mantenint el tipus. No sabem les ganes que teníem de vestir-se. Sí, també m'imagino. Estos vestits tan xulos d'on són? Bueno, pues els trajes, els complements, els bolsos, tot es fa un xic d'ací, que és un artista.
que l'empreseta la té superproper d'ací. O sigui, tenim el taller ahí baix en seguida. Sí. Vos apetís, Joan Maria, que baixem i vegem com fan estos tratges? Perquè ha de ser complicat, que té molta maneta d'obra. Sí. Jo el que tu decidisques. Que tinguem moltes ganes de desfilar, no, xiquets? Baixem desfilant! A veure si Fenomenal. arribem poquet a poquet. A veurem. Música, mestre! Compte amb les pedres, compte amb les pedres, Gràcies, No vos entropesseu. Mira. Quin garbo i quin salero, tu. Mira. Maria fa així, És que agafant el tas. el contoneo, És que m'encanta quin convoi ja començar. A mi ja m'agafa ahí, subidón. Pues sí, mola molt, perquè Que la bé música de començar ja festa les és festes populars. meravellosa i com ambienta. I com la trobem a faltar? Com la trobem a faltar? Sí, però quan tenim oportunitat ja l'estem escudellant. Sí, i com serà aquest primer sopar de moros i cristians a Montaverner quan tot es puga fer ja sense restriccions? Com serà? Això vindrà apoteòsic com a mínim. Serà una cosa que es recordarà durant segles, eixiran els llibres de text i tot. S'estudiarà Entonces en serà la cosa història, és tremenda. veritat. I mira, el que De també fet- s'estudiarà en els llibres d'història és el plat que van a preparar-nos avui, perquè parlàvem que hi havia un plat autèntic de Montaverner, que és l'arròs al forn, que es diu cassola de carnestoltes a Montaverner. Molt I bé. se n'han vingut unes xiques d'un forn mític de Montaverner que es diu el forn de Nadal. Elles són Tere i Esperança. Vinga, endavant! Esperança. Esperança. Mira, Esperança, quina alegria aquí. Sabes bailar, cha-cha-cha. Molt bé, Esperança. Esperança, que solo sabes bailar cha-cha-cha. Benvingudes. Benvingudes a les dos. Com esteu? Moltes ganes de conèixer-vos. Més encantats estem nosaltres de tindre-vos així, artistes. Som molt convoyantes. Ai, sí. A Som mi molt m'encanta. convoyantes perquè ja em diràs tu que els posem Esperança solo sabe bailar cha-cha-cha i mentre ballant són magnífiques. Però és que, clar, Clar. és que és impossible no ballar Esperança. També tens raó. Bueno, sí, en el meu cas sí que és possible, ja ho saps. Si el posen Antonio Machín, això ja va en les venes. Això és La teua impossible filia no també manejar. pels cantants que han faltat també un dia en parlarem, perquè és una cosa grossa, A mi m'encanta, però bé, les nostres protagonistes són Tere i Esperança, benvingudes a les dos. Aneu a preparar-nos un plat autèntic de Montaverner, que és la cassola de carnestoltes. Molt bé. Clar, naturalment, la primera pregunta que vos hem de plantejar en aquest sentit ja l'hem resolta d'alguna manera quan ho explicàvem, quan parlàvem d'aquest plat. No deixa de ser un arròs al forn, però que allà li dieu cassola de carnestoltes perquè imaginem que es cuinava tradicionalment per carnestoltes, no? És per això. Sí, es cuina en carnestoltes. És molt típica de fer les cassoles estes i se'n juntava la gent, els amics, amigues i comparses, i aquest dia es celebren en la cassola i darrere la menjaven, que vos n'ha portat una perquè ho vegeu. Ens has portat un camió. Un camió de coses, Després, però les veurem totes i les tastarem totes. Això sí. Les veurem totes. Espero que vos agraden, que és el millor de lo Segur millor. que sí, jo crec que això ja és un xec al portador, això és garantia d'èxit. Si vos pareix, repassem els ingredients d'esta cassola de carnestoltes que tenim així damunt de la taula. Mira. A veure, què ens heu portat? A veure, la cassola porta el seu arrosset. Sense arròs no fem res. Exacte. Els cigronets, tinguem tomaqueta, botifarra, la creïlla i els allets, que això després ja ho sofregim, i així tinguem maneta de cerdo, un poquet de ternera, costelletes de cerdo i costella de ternera. Vosaltres sou de fer el putxeret el dia anterior i després l'arròs al forn, o no? O feu directament ja l'arròs al forn? No. No. Alguna dona millor ho Sí. farà, però nosaltres no. No ho Directament estilem. ahir pensar. Ahí. Directament. I suposo que al teu forn, al forn de Nadal, el portarien també moltes cassoles, no?, de tota la vida allí Moltes. Sí, i a encara preparar i continuen ser arrosset. portant. Però ara la vida està tan canviada que les dones se la fan en casa. Sí, però alguna Sí. mos Però porten. sí, ne porten encara, El que passa és que antigament... Dones i homes. Que Exacte, exacte, que de Tònia tot, de que tot. cuina, naturalment. Ui, Això tots està clar, cuinen. clar. Sí, però antigament els Antigament, homes, sí, no això és vulguis així. canviar la història, que no si jo feu, no no canvio la bombarejàveu història. massa, Però vull dic dir, ara. teniu ahí els... Sí que estic parlant d'ara. Estic punxant-te, que no Mira, estem En fi, parlant de estem molt Montaverner, raonables d'aquesta gastronomia autèntica. Ja tenim ganes de tornar cap al poble, perquè tenim allí a la nostra Berta Baidez. A veure, Berta, què ens portaràs ara? Perquè ja jo ja no sé ja si el pots superar. Ja, de capitana Crec que s'ha mora, clavat en algun lloc així, ara d'interior. on estàs? D'interior? Sí, mira. Mireu aquestes manetes. A veure, Mireu què aquestes manetes són d'un artista d'ací del poble. Jo vaig baixar desfilant, poquet a poquet, des d'allà dalt, des del Calvari, Mauri,
tu t'encarregues a confeccionar, a dissenyar, a fer tots aquests trajes, tots aquests vestits de moros i cristians. Principalment este és d'Oliva, de la fila de Jaume I d'Oliva. Estem ara posant la pedreria i bueno, així fem trajes per tots els pobles de la Vall d'Albaida i el Comtat i bueno, hem fet des de Lleida fins a Granada, hem fet coses. Fem complements, fem bolsos, fem de tot el que ens demanen, perquè no és una faena concreta que... A veure, una fàbrica d'escuts no n'hi ha, ni una fàbrica de sot. Tots nosaltres ens demanen i nosaltres fem. Claro, feu de tot. En esta màquina estem bordant les bandes dels festers de Sant Blai. D'ací. Que, bueno, no sé si sabeu que així es fa la festa de Sant Blai. Sí. Pues això són les bandes que porten els festers, ¿vale? Ahí està portant-se el sant. Clar, i són màquines que ho fan molt més ràpid que una mà, m'imagino, clar. Antes es feien en les mongetes, però això ja s'ha acabat, entonces les fem així, les fem les bandes. Teniu moltes màquines. Quanta gent treballa així amb tu o estàs a soles? Som una empresa que en treballem 4 persones. Familiar o no? No és familiar, però bueno, ara en estos dies de vacances que no tinguem el personal, pues està el meu fill i la meva filla i la meva dona tirant-me una mà. Quants anys portes, Mauri, tu en això? Són 20 anys. 20 anys. Ahí estem fent bolsos de moros, també, que és el que fem. Així estem fent cinturons, que això és d'una fila de Berreguard, que són els cavallers, i fem els cinturons d'estos a mida, i porten també el nom de cada component en la part de darrere. Clar, Mauri, perquè fas per a pràcticament tots els pobles que celebren els moros i cristians, fins i tot Alcoi, eh? Sí. Sí, jo directament no és que ho faig per Alcoi, sinó treballa per empreses d'Alcoi. I entonces, pues mira, hem bordat quasi tots els capitans dels últims anys els hem bordat així. Després, reixos, que són molt importants, les cabalgates de reixos en Alcoi, també els trajes de reixos també els hem bordat així. I no llogueu, vosaltres feu, diguem, com de forma més personalitzada, veritat? Sí, jo de lloguer no tinc. Jo tinc algun traje que em demanen, però no tinc de lloguer. El que sí que tinc de lloguer són que tinc unes 5.000 síl·labes que són per les bandes de música, per alquilar-les, per vestir els músics i tot això tenim. I bueno, doncs fem, ja veus, fem bolsos, fem cinturons, bueno, de tot un poc. Bueno, anem cap allí perquè tens a tota la família treballant. Així que estàs rematxant, què estan fent per així? Això són els ullals de cinturó. Si us dones compte, està posant els ullals, este estarà acabat, veus? Això són els ullals, i ara després en les màquines ho cosim. A veure, i per així tenim el teu fill que està tallant. El meu fill que està tallant això, que és una premsa que talla la pell. O sigui, Mauri, feu pràcticament tot el procés. Sí. Així tinguem les màquines, així puc ensenyar-te un bolso ja acabat, un bolso moro. No, la veritat que és espectacular, esta feina, des del principi, els dissenys són teus també. Sí, tot és... T'agrada dissenyar tota la vida, Mauri, o no? Bueno, jo vaig estudiar disseny textil, feia més textil industrial, però vam començar fent uns bolsos per la meva fila, que jo soc dels tuaregs d'ací, de Montaverner, i vam començar per ahí i ja el que ens demanàvem, anàvem fent. Veus, i és el bolso i aquesta màquina estava fent això. Si a cas no la posem en marxa perquè fa un poc de ruïdo i... Clar, i ho feu així en cadena i també, per últim, estic veient que fas també accessoris, no? Són espases, porres, escuts, i mira, este és de la teva talla. De la meva talla, justet. Tinc bon cap, jo, Mauri, tinc bon cap. Això de quina fila és? No és de ninguna, això és d'un boato que van fer. De ballarines, molt bé. O sigui, ho fas tot tu, tot? No, no, jo faig complements, no l'ha fet. Però bueno. I que bé li para tot. I que bé te para tot, filla. Damunt, Berta. Me para bé. Que bé te para tot. El pare de categoria damunt, que tu tens els ulls ahí de tuareg. És de veres. Això blaus intensos del desert. Sí, mira quina intensitat. Mira quina intensitat. No me feu ballar, que no tinc ni idea de lo que se fa. Sí, pareix que vaig a tallar un tros de llomello. També és de veres. En comptes de fer una desfilada... Això te dir que soc carnissera, És veritat que és carnissera, que té traça, ella. Bueno, Mauri, un plaer. És carnissera? De família, de carnissera. Sí, un plaer, Mauri. Soc carnissera, clar, mig carnissera. Ja m'ho expliques, això. Com que no ho sabies? Jo no ho sabia. Jo sabia que eres ballera, però carnissera no. Mauri, un plaer. Ballera i carnissera.
espectacular tot el que fas, que segur que la gent que es fixa bé a casa, perquè segur que quan estiguem veient alguna desfilada en algun dels pobles de la Comunitat Valenciana, segur que alguna d'aquestes coses és teua, que l'has confeccionat tu. Sí, segur. Amb molt de carinyo. Ja t'he dit que des de Lleida fins a Granada hem fet coses. Fixeu-vos bé, Made in Montaverner. Mauri, un plaer. Made in Montaverner. Gràcies, es quedem així. Perdó, no, mira que bé. Fins ara, bonicos. Que bé el pare. I para bé. Quin treball artesà més bonic. Al final, cadascuna de les peces són úniques, exclusives, i que és veritat que són autèntiques obres d'art. I que quan te les trobes per la festa, més d'una i més de dos, el que estava dient Berta, no? O sigui, este home, això ho ha fet este home en aquesta fàbrica. I nosaltres hem estat en directe precisament en esta fàbrica de complements, concretament. Així anem sentint, jo no sé si vas sentint-ho tu, així falta un poquet de no sé què, així farà falta un poquet de no sé quantos, i és que estan negociant coses. Estan negociant coses per a aquells que ve la cuina. Que sí, Esperança? Que sí, estaves negociant coses. És que t'estaven sentint així. Te faltava un poquet d'aigua. Entonces, ens hem donat compte ara que com han posat més arròs, fa falta un poc més de caldo. No passa res, així sabeu que sou les ames del corral del a la vostra disposició, el que necessiteu. És com si fos la vostra cuina, una cuina ambulant que hem muntat així de manera ens agradaria que estiguera un poc millor equipat, però fem el que podem. Ens adaptem, no patiu. Ara, a veure, què necessiteu per arrencar, ja per a començar este arròs? Veig que heu abocat ahir una miqueta d'aigua, que era el que deia Esperança, que li faltava per a la quantitat d'arròs que teniu previst. Correcte. És que l'arròs que teníem previst estava al caldo i estava medit perquè no mos faltarà. Però quan n'han posat un poc més perquè la cassola resulta que s'ha fet més gran... Clar, això Esperança és com si... Què passa? Se vos ha fet gran de Montaverner així? Ha crescut? Com ha estat això? Això és com si vinguera el teu fill que porta un amic i diu mira que ve també fulanito a dinar, posem un grapat més d'arròs. Ja està, no passa res. Les mares patidores ho aclareixen. Tota la raó. Tota la raó. Vinga, jo vull veure com comenceu a fer marxa de so. Ala, va, pues. Vale, pues primer, per a fer el caldo de la cassola, cal bullir la carn un ratet, així ja l'han portat bullida, perquè clar... Molt bé. Dones previsores valen per 2, per 3 o per 14. Correcte. I després ja hem de fer el sofregit de la tomaca, la creïlla, la botifarra i l'allet. Vale? Molt bé. Anem allà. Com vulgui vostè, mestre. Jo estic intrigat. Espera, a veure. Posa-ho. Clar, haurem de retirar això. Sí, estem fent un si volem estalviar, perquè com la llum està tan cara, saps? Exacte. Volem estalviar i només tenim un foc encès, saps? Per a què vas a posar? Vine-s'hi, Esperança. Ara li posem l'oli. Ella va fer la... Molt bé. Ho fas de pinche, Esperança. Ara sí, ara de pinche. Sí que és una cosa... Entre arrancar. En aquestes quantitats que tenim així damunt la taula, quants donaríem de dinar? A l'amic de Maria també. Jo sempre compte 100 grams per persona, però en el restaurant són 70 o 80 grams. Entonces, ahí no sé el que n'hi haurà perquè... Sí que tenim aproximadament mig quilet o per ahí, pareix que sí, no plega mig quilo, no? Jo crec que no, o mig quilo igual té. Clar, perquè com ho calculeu? Sis ne menges. Una mitja dotzena de persones. Jo mengen 6, mengen 7, és que això sempre és veritat. A més, és que l'arròs té una cosa que és molt agraïda, que és això que dius tu, no? Vull dir, en un moment donat, això s'escampa i es reparteix i n'hi ha per a tots. I llavors sempre n'hi ha un que està més desmaiat que l'altre, que diu que no menja tant. Sí, això també és de veres. I l'altre que es menja... A mi no em poses cigrons. No, a mi no, que no em poses els alls. No, jo la vull sense carn, perquè això passa, això ho sabem, Això passa en totes les cases. Que ferocets n'hi ha en totes parts. En tots els llocs. Hi ha qui s'ho menja també tot, ja que ho combina molt bé, però també hi ha... Però la cassola és molt bona. Igual que la paella és molt bona, la cassola jo la poso al mateix costat que la paella. Clar que sí, perquè és veritat que sempre parlem de la paella i la fideuà, i un plat autòcton valencià, és veritat que és l'arròs al forn, com l'arròs al forn... L'arròs al forn és boníssima. És que vivim en una època en què pareix que tingui que competir les coses, i dius, quin sant ha de competir res contra res? Si tot és vàlid, tot és bo, tot és divers, tot aporta, i dius, és tot xulo. Jo sempre dic que si tu fas un menjar i li poses coses bones, t'ha de ser de categoria. I ja està, i no ho han de comparar en res. De tota manera, tampoc és una qüestió de comparació, és qüestió de... No, però hi ha gent que li agrada. No és el forn de paella. I dius, que diu xiqui, que tampoc és... No, però tampoc. Jo sé que mon pare, ara mira que estarà mirant el programa, mon pare és fan de l'arròs al forn. O sigui que mon pare en Montaverner li fotria bona cosa. Mon pare, Pepito. Pep. Jo també soc d'arròs al forn, que ho sàpigues. També, que ho sàpigues. Veus, com mon pare. Arròs al forn. Veus l'equip d'arròs al forn. O de cassola de carnestoltes.
portes avui? I a ma casa també tots són arrosseros. Tere, com ho portes? Què estàs sofregint? Molt bé, així estem sofregint la creïlleta, la botifarra, la tomaca i els allets. Molt bé, que això serà el que presidirà ahir el plat, que queda sempre característic de l'arròs al forn, ixa tomaqueta, ixa Tomaqueta del poble, de l'horta d'allí. De l'hort acabar de collir directament a la taula. Que bo, que bo. Mira, mentre estem sofregint, Esperança, jo vull que te'n vingues amb mi. Sí? Vull que te'n vingues amb mi, que anem a fer una xerradeta tu i jo. Que jo sé que voleu intimitat. Vicent, posa'm Sant Antoni Màxim. Jo sé que voleu intimitat. Jo sé que voleu intimitat perquè jo sé que ahir teniu moltes... Mira com van cap allà. Se'n van cap allà. I l'encanta. Ai, que barbaritat. Que no m'agarra vergonya. És que estàs... Mira, Esperança, jo volia que ballares. Jo volia que ballares avui. Damunt estàs tan guapa que t'has vingut conjuntant els llavis i en la camiseta, que estàs ben guapa. Així coral, que el favoreixo un muntó. És molt bonic el coloret, és de veres. És que estàs guapa i favorida. Joan, que tenim altaveus que ens envia la gent, perquè ja sabeu que este programa és que el fem absolutament entre tots. I aquests altaveus que ens envieu contant-nos històries, contant-nos curiositats dels vostres pobles, que pot ser a Montaverner o a qualsevol part de la contorna, i podeu preguntar-nos coses, saludar, contar-nos tot el que vulgueu, bonegar, renegar, tot ahir en el 630 90 66 77. Teniu i altaveus com quin, per exemple, Joan? Ara n'explicarem uns quants i de fet en donarem pas a uns. I Esperança és una llegenda del poble i ara tindrem ocasió de comprovar-ho en companyia de la conversa que va tindre amb Maria. El següent altaveu ens arriba de fet des de l'agrupació vocal Clarialba, que també és una llegenda en este poble. Concretament, Henry i Juan ens envien este altaveu i ens conten diversos aspectes sobre altres tradicions també de Montaverner. Hola, bona vesprada des de Montaverner. A totes i tots els amics de Apunt. Som representants d'una de les associacions culturals de Montaverner. Som l'agrupació vocal Clarialba. Es trobem ací per a mostrar-vos una zona natural que per a nosaltres és molt significativa. Estem en la Junta dels Dos Rius, que donen nom a la nostra agrupació. Del riu Clarià i del riu Albaida naix Clarialba. L'agrupació actualment som 20 components, que adaptant-nos a les mesures de seguretat, continuem treballant i gaudint de la música. Seguim el lema de l'última trobada que es va celebrar ací en Montaverner, fent camí al cantar. Moltes gràcies per aquests altaveus que ens enviem. I ara estem en una personalitat ja, en una llegenda del poble, podríem dir, perquè és dels forns més mítics de tot Montaverner, és el fort de Nadal, i tenim així a la seva artista, a Esperança, solo tu sabes bailar cha-cha-cha. Benvinguda, de veritat. És un plaer tindre't ací. Estàvem parlant, saps que estaves comentant, dius, els focus i tot això donen molta calor, el microclima este que teniu així muntat en bona vesprada, fa calor, però d'això tu estaves ben acostumbrada, no? Allí al forn. A estos no. No, però de la calor, ixa, de la calor apegalosa. La calor sí, molta calor, en el forn molta calor. En hivern s'està molt bé, però en estiu és barbaritat, la calor que fa. Ara tinguem aire condicionat, però conforme s'ha posat la llum em penso que no l'enxufaré. Bé, poquet a poquet, en els trams, això que van marcant-nos. Jo vull, ja que el tinc així, m'agradaria que em contares una miqueta, que tornarem una miqueta cap enrere a recordar aquests orígens del forn. Com vau començar a Montaverner, no? Perquè aquest forn era del teu gendre. No. Ai, del teu gendre, sí, del meu home. Estigui poc bona. Era del meu home. Del teu home. I aquest forn té molta història perquè és molt vella. Són 4 generacions comptant els meus fills, entonces tots han estat ahí en el forn treballant. Tots es diuen Juan Antonio, Nadal, tots. I entonces el bisabuelo d'ells, que estaven alquilats, el forn era alquilat, i era un forn que no es fabricava, no era fàbrica. Entonces era només que les dones anaven i portaven la cassola, portaven la carabassa a torrar, els pimentons, tot el que les dones feien en casa, bescuits, coca, tot ho duien al forn, que el forn era moruno. Clar, era un forn moruno, d'això de llenya, no? De llenya. Ara també són de llenya, però no són moruno. El moruno és el que poses la llenya dins i mentre la llenya està cremant va coguent-se tot. Que
el meu sogre anaven a la serra de Bèlgida a fer la llenya. Allò eren els burros que tenia. Entonces, claro, quan el meu sogre es va casar, o antes de casar-se, no estic segura, van industrialitzar el forn. I entonces el feren de llenya, però giratori, forn modern. Ells es van ensenyar a pastar, a amassar, i a fer un poquet de dolcet. I entonces això seria per l'any 45, perquè el meu home ho va esquadrinyar, a veure per quin any era, i per l'any 45 és quan es va industrialitzar, va ser indústria ja. Clar que el teu home i tu éreu uns moderns, vau ser ahir uns pioners de l'època, perquè vau anar... On va anar a estudiar el teu home? A un lloc que jo, pel que sigui, em sona, no? Perquè va anar cap a la Safor, cap a Gandia. Ell es va ensenyar, en Gandia es va ensenyar a fer la bolleria, que n'hi ha molta bolleria, i jo em vaig ensenyar allà la pastisseria, en casa de Ramiro. Tinc molta amistat en ells. La pastisseria Ramiro, sí, la conec, també mítica, de Gandia. I molts cursets en el CDT de València, que tancàvem el forn a les 2, pillàvem el cotxe, se n'anàvem i tornàvem a casa allà a quasi les 10 de la nit, i el meu home es posava a treballar. I després vau incloure en el forn coses ben modernes que la gent en aquell moment diria això què és? Vosaltres sou els pioners de tot aquest pa de massa mare, en semilles de chia i totes aquestes coses que ens sonaven com si estiguem parlant en suahili de llenguatge d'este modern. Això ha sigut ja després. Això després. I clar, però i la gent del poble i tot això, què diria? Sí, molt acceptat, tot això se venia molt. La gent ho comprava, però, clar, ara està tot canviat ja. El pa sempre ha sigut pa de massa mare, levadura fresca i no porta additius ni res, està cuit en forn de llenya. Encara continuem coent el forn de llenya. I ara dius que ha canviat tot, però això que ho dius, però com veus tu que també has viscut tota la vida al poble i en un forn, que el forn, això és com si fora les xarxes socials del moment, això és com si fos el Facebook, que t'enteres absolutament de tot, allí, del que passa, de qui entra, de qui torna, de tot, que és com l'epicentre mundial de Montaverner, era aquest forn. I allí com has vist tu evolucionar, perquè podries fer un estudi sociològic de Montaverner des del forn. L'he vist evolucionar molt. De ser el forn el que era a ser el que és, madre mia, hi han treballat molt per poder arribar a on estem. Per almenys jo, el meu home, els meus fills, tots. Ja ho creu, heu treballat ben dur i després ja teniu diverses sucursals. Teniu ja en altres pobles i tot. Sí, tinc una enolleria que és preciosa. Això és preciosa. La xica que ha vingut amb nosaltres està allí de dependenta. Totes les dependentes, una meravella, també t'ho dic. I els treballadors que tinc en casa, tots. Que bé, m'alegrem molt. És una empresa familiar, estem tots ben avinguts, i això és molt bonic, que reina aquesta felicitat en un negoci. Clar que sí. Felicitat, que bonito nombre tienes. Mira, tornem cap al teu poble, perquè a Montaverner tenim a la nostra capitana mora, a Berta Baidez, que a veure què ens té preparat ara. Jo no sé si te n'has anat per ahir a passejar pel poble en la túnica, i a Berta, que el parava molt bé. A veure on està ara. Això és Montaverner. Esperança diu, això és Montaverner. A veure... Que no m'havia conegut. Caçador! Visca! Un fort aplaudiment per als festers de Sant Blai i per a Sant Blai també. Xics, vingueu per ací. Xics, vingueu per ací també vosaltres. Mireu estos xics, que guapos que van, que s'han vestit també per a l'ocasió. Ells són els festers de Sant Blai i els van explicar què fan, quin és este ball de la bandera que és tan conegut així en el municipi. Conta'ns, Vicent. A veure, Berta, aquesta és la tradició més antiga que tinguem, la festa més antiga que tinguem. Tot ve commemorant la festa que fa tants anys vam tenir que commemorar per el miracle que va fer així Sant Blai. Teníem una pesta, com han dit. Així diguem tradicionalment la pesta del garrotillo, que va ser la diftèria, i res, van tenir que furtar, o donat, furtat, al poble veí, a Sant Blai, perquè nosaltres no el teníem, buscant el patró, el que curava les goles, i van fer una professó i res, van curar els xiquets fent una professó el diumenge de Pasqua. Ahí tenim a Sant Blai, que l'han tret també per a l'ocasió, en esta mateixa plaça és on celebreu este ball de la bandera, on se celebren pràcticament totes les festes, no? Durant la Pasqua, se fan aquestes festes de Sant Blai. Tenim ahí també alguns veïns, hola a tots, que heu visitat també a veure esta festa. Rafa, conta'ns un poc perquè esta plaça, este cercle del que ara mateix estem,
té molt de protagonisme, no?, durant el Ball de la Bandera. Sí, este cercle és el que tota la vida la gent ha ballat així la bandera i és on sempre s'ha fet la festa. Com no, sempre tinguem a Sant Blai d'enfront, mirant-nos sempre i guiant-nos pel bon camí. Jo me pregunto, què pensa el poble veí de que tingueu el seu Sant Blai? El poble veí no ho diuen, però tenen un poc d'enveja. No podem amagar-se, ho han de dir tot. Però bé, sí, va ser una història molt llarga que vos la podríem contar, però com no tinguem temps, seguim davant. Com aneu vestits? Perquè fixeu com van ells de guapos, que clar, en Pasqua fa més fresqueta, ara estem en agost. Però conteu un poc en què consistís el vostre vestuari i ara ensenyem la bandera. El nostre vestuari és anar sempre el més elegant possible, cara a Sant Blai, el que ens guia, com t'ha dit, i sempre en la banda, que és la que patrocina la banda roja a Sant Blai, perquè Sant Blai també porta els colors roig que ara no es veuen en el mantó i tot això. Portem així el sant, el nom i el bordat, que ens el fa Mauri. Mauri, que acabem de visitar a Mauri, hem vist tot el que fa. Mireu la bandera, que la bandera és la protagonista, ella és la protagonista junt a Sant Blai. I aquest brodat l'ha fet Mauri també, veritat? També l'ha fet Mauri, és un home que porta més de 15 anys així al poble i sempre s'ha dedicat a fer les coses dels moros i de Sant Blai. Espectacular, és espectacular. Sí. I té un vol important, perquè al final és el que importa, no? Ara quan vegem el company com ho fa, no? Sempre sou els mateixos o no? Conteu-me un poc com s'organitzeu. No, realment, ara som 4. Sempre som 4, som homes, val? La tradició marcava que fórem solters, això ha anat canviant també en els anys, per la necessitat, és un poble xicotet, i ha d'anar evolucionant la tradició un poquet. Però per sort tinguem una llista molt gran de gent jove i cada any la veritat és que són 4 diferents. Intentem que siguin 4 diferents, amics, quintos, familiars, ¿vale? Però sempre 4 i res, en ganes de treballar durant un any pel nostre patró. Com se diu el xic que balla la bandera? Héctor. Héctor, és fàcil o no? Pesa esta bandera? Sí que pesa una miqueta, sí. La bandera antiga pesava més, però esta ja l'han fet un poquet més lleugera i costa un poquet menys, però bé. Algú t'ensenya a fer este ball o qui? El senyor Antonio. On està el senyor Antonio? Hola, senyor Antonio, vostè és el mestre banderer, poden dir, no? Espérate que vaig a apropar-me a sos improvisat, perquè jo no sabia que estava així el mestre. Hola, Antonio, buenas. No mestre banderer, sinó simplement procurar que es falla en devoció i en respecte, i ja està. Com s'ha fet tota la vida, no? Que tampoc se modifique, no? Que són quasi 400 anys, no és l'altre dia. Vostè l'ha ballat moltes voltes o no? Ha sigut 5 voltes fester, el que més de tot el poble ballar-la una volta. I costa o no? De costar sí, més que res la tècnica de portar-la el més planeta possible. Això són paraules tècniques, ja, que només enteneu vosaltres. Sí. Vaig a provar, a veure si puc fer jo alguna cosa. Bueno, prova... No, no estàs dient-se que tu... Tens diguem-se de que proves, com aquell que diu, sense l'himne de la música. Claro, no, jo vaig a provar un passet. Perquè així procurem fer-ho amb molt de respecte. No. No m'has vist com li ha caigut la banda, ha anat a posar-li la... De seguida. Vull dir, la bona feina és això. Només vull provar si pesa o no pesa, i després jo dic a Héctor que ho faci ell. Vaja, molt bé. Correcte, me dona permís. Me dona permís? Tens el permís. Amb tot el respecte del món. A veure, vaig a provar soles si pesa o no pesa, i si és complicat, moure-la. Vinga, tu a xerrar, reportero. A veure, Així estic jo de reporter ara mateixa. A veure, com se faria, Héctor? Exacte, eso es. Exacte. Sempre la primera passada, sempre en el sant cap per amunt. Sí, no? Sí, i per dalt del cap. Vale. I ja faríem? Faries tota la volta. Així, no? Exacto. Molt bé. A mi no puc. Bé, no? Bé. Disculpeu. No és tan fàcil, no és tan fàcil com pareix. Si vos pareix, tindreu també, m'imagino jo, ganes de veure el Ball de la Bandera, que sí, tots teniu ganes. Veiem a Héctor com ho fa. Anem a veure Héctor com ho fa, que segur que ens sorprèn a tots. Quan vulguis, música, mestre, ens apartem i ens quedem veient a Héctor este Ball de la Bandera tan tradicional així a Montaverner. Bueno, gràcies. I nosaltres estem així. Mireu les xiques, que estem així les dos. Esperança i jo. Fem-nos que pareixem així. Ens falta un cafenet, Esperança. Em falta un supercafenet per a celebrar aquestes festes de Sant Blai, així els pastissos que ens has portat. Els pastissos i els rotllos, tot.
Gràcies, Berta. Gràcies per aquesta connexió. I mira, és que estem així. Joan, per favor, estem així de categoria les dos que... Mira el plano. És que estem les dos que pareixen, mira, Camila Parker Bowles i jo així ens falta la Pamela per a fer-nos el cafenet. El cafenet està a l'hora del té? L'hora del té? L'hora del té. I Piquerol tampoc no se'n falta, eh? Què dius? Això, clar, això per Itix no és. Això és de la Vall d'Albaida. Que tenim així el forn especial de Nadal, que tenim uns dolços, les monjàvenes autèntiques de la Vall d'Albaida de Montaverner, que això crea polèmica, eh? Sí. N'hi ha polèmica així... Ara, mira, parem això. Paren les rotatives, perquè resulta que el nostre realitzador, Pere, m'ha dit, diu, les monjàvenes, jo soc de Xàtiva, no són de Montaverner, són de Xàtiva. I els de Montaverner diuen que l'origen és de les monjàvenes d'on és. Jo crec que sí, però jo crec que és de Montavernera. El que passa és que és de Xàtiva mos ho han furtat. Ai, mare. Però crec que és de Montavernera. Ara ho parlarem i es crearem polèmica d'esta... absurda. Claro. Això, si ho tastes, ahir no n'hi ha polèmica, perquè caus de tos. Això està gravant, ja, mira, directament. Joan, com ho tenim? Com tenim aquesta roseta al forn? Monjàvena Gate. El Monjàvena Gate. Això és el que haurem de resoldre. Tu saps que jo estic així amb te, perquè així continua el xup-xup de la cuina, perquè estem fent aquesta cassola, no? Cassola de carnestoltes, que és un arròs al forn, però coneguda com a cassola de carnestoltes en Montaverner. A veure, quan ho hem deixat estava la cosa encara manca por hombro, com se diu en castellà, no? Però ara ja ha evolucionat molt. Què és el que has fet? Hem arreglat l'arròs a la cassola, ja hem sofregit tots els ingredients i ho hem arreglat ahir un poquet. Ara ens falta posar el caldo i ja estaria preparada per posar-la al forn. Quedaria abocar el caldo, que és el que vas a fer tot seguit, tira-li, perquè, clar, tu prèviament el que has fet és sofregir-ho tot i, clar, ja havies dit que la carn la portaves bullida de casa, no? Perquè si no... Molt bé. Escolta, i havíem quedat que feia caldo per al voltant de mig quilo d'arròs, aproximadament. Quina seria la proporció? La proporció, més o menys, serien uns 100 grams per persona i de caldo sempre és el doble. Si tu poses 100 grams d'arròs, claro, pues 200 de caldo, ja depèn de... I si és mig quilo d'arròs, podríem posar un litre llarguet, no? Sí, més o menys sí. Un litre llarguet, aproximadament. Sí, d'això ja depèn de sa casa cada un el que... Sí. Lo fartonets que sigui. Clar, és que això també compta. Això és un altre dels paràmetres que has de tindre en compte. Tere, tu no eres de Montaverner, veritat? No. Ahí n'hi ha un poquet de... Un poquet de què? Ja tenim el gate este que està... No, això s'explica pressa. Mira, jo soc d'Alfarrasí. Alfarrasí. A quants quilòmetres està Alfarrasí? A 1 quilòmetre. Està que passejant pràcticament sou veïnat. Sí. Sou veïnat. El que passa és que jo visc a Benissuera, que està a l'altre costat. Fes-me un croquis. Croquis. Montaverner, Alfarrasí i Benissuera. Ah, val. Entonces, pues, això. I treballes des de fa molt de temps en el forn Sí, treballo fa uns 2 anys amb Esperança i la seva família, i molt bé. Tu què creus que tocaria ja posar-ho al forn, això ja, no? Sí, ho portem. Sí, anem? Anem. M'imagino que l'haurem d'acompanyar. Acompanyem a Tere al forn, perquè ara tocaria fer això mateix, no? Perquè si no, no estaríem parlant d'un arròs al forn. Exacte, si no la poses al forn... Ni d'una cassola de carnestoltes si no passem pel forn. Clar, este no és un forn tradicional, este és un forn electrònic que tenim així, que és el de Maribel, però que va molt bé, eh? Maribel diu que li fa falta un full d'instruccions, o traure's un màster per a saber com va, però com el tenim preparat així, i Xino ho té tot preparat, això ja està en marxa. Ara estaria ahí uns 45 minuts a uns 220 graus, més o menys, i ja està. 3 quarts d'hora prou? Sí. Aproximadament? A quina temperatura, més o menys? Uns 220. Uns 220. Ja, després... Molt bé. Ja ho tindríem. Mentre va fent això xup-xup i mentre anem esperant que es faça, en definitiva, ixe arròs al forn, ixa cassola de carnestoltes, Maria Guam Vistadés té un autèntic escampar allà mateix, allà en companyia d'Esperança, no? Tenim així un aparador muntat, que això és un espectacle, perquè estem coneguent totes les curiositats, tots els raconets màgics de Montaverner i la seva gent, que no pot ser més fantàstica, més acollidora i més esplèndida, perquè mireu el que ens heu portat, és que, Esperança, això què és? Això és un espectacle que tenim així muntat. Això no és ni la tercera part del que fem. Ni la tercera part? Mare de Déu, senyora. Mira si fem coses.
I feu coses adaptades ara també als nous temps supermodernes de productes també per a vegans, ahir sense... Això és el primer que estem fent ara per a veganos. Una coca que han fet avui, que encara no havíem provat així a fer-la, i bé, ha tingut acceptació. Adaptades a tots els gustos, però a veure, alcem-nos, no? Perquè això es mereix estar de peu mirant tot això que ens heu portat. L'element de la discòrdia, de la polèmica, és la monjàvena. La monjàvena. Autèntica de encara no la tren els pasteleros d'Aixet i vam, nosaltres la fem i la coneixíem. Després una vegada que ho vaig veure en Aixet i dic, mira, vamos-la a enfurtar. Vamos-la a enfurtar, això pot ser. I sempre he tingut aquesta mania, saps? Monjàvena de Montaverner. Ixa sí que consiga està feta ahir per mans expertes, perquè tu ara mateix estàs jubilada. Estic jubilada. Jubilada, diguem, de vacances cròniques, permanents, de vacances permanents, i l'has deixat així el testic als teus fills, perquè tenen ahir el forn, està garantitzat. Jo faig de recaera. M'envien al banc o m'envien a algun puesto, jo de recaera. De recaera vol dir... No vull fer res més. La mare patidora que no pot desconnectar i deixar els seus xiquets. Sempre estic vigilant-los. Sempre vigilant-los, perquè els xiquets ja poden tindre l'edat que tinguen, que sempre seran els teus xiquets. Ja tenim 40 anys. Clar, però sempre seran d'una igual, 40 que 50, sempre són els teus xiquets. Sempre. I què més has portat? Doncs mira, jo t'expliqué. Això són els rotllos de Sant Blai, que allà és molt típic, i quan ballen la bandera, no, el dia de Sant Blai, el 2 de febrer, fan una missa, beneixen les bandes i a tots el que va a missa li regalen un rotllo. Clar, perquè això ho celebreu per Sant Blai i lo de la... Lo de la ballada de la bandera és en Pasqua. El diumenge de Pasqua se'l comença. I lo de la ballada de la bandera, perquè per als Jocs Olímpics, bé, però ahir per què no heu posat la granaïna esta de Montaverner o una cosa així? És que no li va això allí. Ah, això... Això és de Sant Blai. No, perquè m'ha deixat a mi descol·locar. I què més tenim per així? Entonces són rotllos de Sant Blai. I ara, el dia de Pasqua, totes les setmanes es fan trenes i mones. Però el dia de Pasqua tinguem un sortir de mones rellenes i animalets que fem de cocodrilos, gusanos i tot per xiquets. I això nosaltres vam ser pioners en el poble, no ho feia ningú, i no sóc igual, Clar, això les mones de xocolata, de sobrassà, de llonganissa de Pasqua, de crema, de cabello... Això si ho veuen els meus nebots... Això no ho fa ningú, fem només nosaltres. I venen de molts pobles de l'alrededor que ho coneixen, mos coneixen, venen per la mona. Clar, tots els pobles de la contorna saben que... Però quan ve aquest dia n'hi ha molta feina. Aquestes setmanes n'hi ha molta feina. I quins més dolcets típics tenim? Doncs mira, ara estan... I això és curassans de xocolata, això què és? Això és curassà de xocolata relleno, de mantequilla, i curassà que va en sucre i en xocolata, però només han fet tots en xocolata, saps? Estos és la caracola, la mini caracola, que porta xocolata per dins, el curassant, la napolitana de xocolata, la caracola gran... teníem uns que eren els xocotanos, que això eren mítics també. Sí, eren pareguts a eixos. I després també has portat el panou. T'ha portat ahir els rotllets de te. Rotllets de te. I unes galletetes i els pastissos de Nadal. Això és de Navidad. El pastís típic de Casalla, el moniato, que nosaltres ho elaborem tot, el moniato i tot, Això és un faenón, una tela. És un perol grandot on s'elabora tota la pasta del moniato. El moniato i la beguda espirituosa. Exacto. La que cura el cuquet, que diuen. Allí diuen que cura el cuquet. Cura la gola, i veus que Sant Blai no estava bo, clar. I ens has portat també salat, perquè tenim tots els gustos, tenim dolç, salat. Claro, és que també fem molt de salat, entonces sabia mal no portar algo. És coca de ceba amb botifarra i aquella és tomaca amb pimentó i oli, hem posat ou. Ah, que bo. Saps? Coques de pasta bona. I allà tens uns pastissets, que n'hi ha pastisser de verdura, pastisser de ceba, pastisser de tomaca i pastisser de faves en bacon. Que això m'ho quina combinació, sí, combinació és exòtica, és veritat. I aquests pastissets són contundents, vull dir, estan criats ja, són fadrins. I una napolitana de jamón i formatge. Això també, tot ho fem nosaltres, no n'hi ha res de fora. Que bo, i el pa també I després el glorioso pa, això ho fa el meu fill. Ell també fa rosquilletes, han fet rosquilletes de molta classe, rosquilletes de xocolata, de sobrassà, de pipes, de cacau,
Ara no, ara se'n fan només que 2 classes, la de sal i la de pipes i cacauet i aigua. Perquè està canviant la cosa, està canviant tot. Entonces, claro, si comença a sobrar-te algo, han de procurar que es venga tot, que no sobre res per poder tirar. Home, però jo no crec que sobre molta cosa ahí, ni productes tan bons, això de volar. Però costa molt de fer, les rosquilletes també costen molt de fer, de coure, tot. Mira, i els pastissos que tenim així president a la taula, això són de la tua filla, no? Este pastels es fa la meva filla. Este és de mousse, mousse de xocolata al 100%. I aquell és llemà en torta d'almela, saps? Mare de Déu, senyor, si és que... Tot ho fa, ella. La llema no és de pot ni res, tot. Està tot elaborat sense ingredients artificials ni res. Tots els ingredients ahí naturals, com de tota la vida, no? Que al final heu mantès l'essència des que vau començar. Elaborar-ho, sí, perquè tens que tindre les teves condicions per elaborar-ho. El pa saonat, el pa casero i el pa redó. De tot. I encara estaves patint? És que veus com sí que eres patidor. Encara estaves dient, no sé jo si hauré portat prou i si hauré... En que haver dur més, però no puc dur tanta cosa, perquè després no sabíem on ho posàvem, si que havia la furgona o què. Mira, tu estàs a gust així en la tele? Molt. En aquesta experiència que s'has portat així? Claro que sí, estic molt a gust. I en tots vosaltres, que en sou molts. No, perquè ho has explicat de categoria, estem contents, ho tindret així, que volem... Contratar-me. Contratar-te de presentadora oficial. I a part, mira, que tenim una sorpresa per a tu, perquè volem que te'n vagis en aquest somriure, que tens ara mateixa, que te dure, que el dure, mira, tota la setmana que ve. I quina sorpresa tens? Hola, Esperanza, con la que dones a casa les sorpreses. Sempre eres tu, avui ens toca a nosaltres. Hem començat l'any difícil, per això volíem fer-te un homenatge a tota una vida de treball. I també donar-te ànims perquè estiguis molt raig amb nosaltres. Molts besets. Hola, abuela, eres molt valenta i molt campeona. El vullem molt. Dios. Hola, Espe. Hola, tia. Eres molt valenta i animosa. Segueix així i no perguis mai el teu somriure. T'estimem molt. Hola, Espe. Què els sembla? Pensaves que anaves tots soles a la tele? Pues no, nosaltres també estem així. El temps ens fa passar per moments molt delicats, però tot aplega al seu lloc. Els amics per sempre els desitgem el millor del món, perquè eres una dona molt luchadora, la més luchadora del món. El volem! Hola, però som molt lleus, som molt volguda. Perquè això el passem molt valenta, el vullem molt. Tia, eres la millor! Ai! És que no m'ho esperava! Això no m'ho esperava! M'ho fet una sorpresa molt gran! Això no pot ser, no estava contat, Si no hauria sigut una sorpresa, Espe. Això no estava contat. És que, clar, com el sents? Com estàs? Ai. No n'hi ha paraules per descriure. Estic molt contenta del que m'heu fet, molt. Perquè això és una cosa que no m'oblidaré. Vols que mos sentem un poquet? Vols que mos sentem? Sentem-nos un poquet. Això no ho oblidaré jo mai, no ho esperava. Mira, anem a respirar una miqueta mentre passa la calorà, perquè és veritat que tenim ara més altaveus, Joan. Tenim més altaveus que ens envia la gent, perquè Esperança també descansa una miqueta. Ai, que mare. Clar, és que Esperança... Un monument molt estimat per la gent de Montavernier. Dins podem trobar la nostra patrona, la Mare de Déu de Loreto. Així comencen les festes cada any del nostre poble. Aquesta és trasladada junt romeria fins al poble per a fer-nos companyia a tots els montavernins i montavernines durant les festes. Des d'ací us convidem a tota la gent a gaudir de les nostres festes l'última setmana completa d'agost. Hasta la meva amiga encara... Moltes gràcies per aquests altaveus. Com t'has quedat, Espe? Com t'has quedat? Estic molt feliç. Estic molt feliç perquè està malalta i tota la gent ha preguntat per mi. Tots m'han fet un cas i entonces jo pense que tinc un caràcter especial, podríem dir. El meu home sempre m'ho dia, és que tens un caràcter especial. I es veu que és de veres. I tant que és de veres, perquè has vist com el volen. Per això ho dic, que tota la gent en vol, tots.
el que no us pugueu imaginar, hasta gent que no conec, m'han tocat per telèfon per preguntar-me i no sé qui són, d'on tenien, d'altres puestos que per mig d'algú s'han enterat. Entonces, he tingut molt que agrair jo, i ara també. Això és de molt d'agrair, És que jo crec que encara se'n queda curs i tot, perquè al final també el teu caràcter, perquè no el podien fer un monument ahí en una rotonda del poble, no, ni pensar-ho. perquè també, o un carrer ja directament, però clar, el teu caràcter que tens tan fantàstic d'ajudar a la gent i també de fer-los la vida més dolça, Espe, perquè tenim així tot el que ens has portat, al final d'endolcir-nos la vida a la gent que està al teu voltant. Moltíssimes gràcies, per tot. Mira, respira. Gràcies a vosaltres per haver muntat el que heu muntat, perquè això ha sigut una sorpresa supergrana, grandíssima. Em donen un millor i no estic tan contenta com estic ara. Que bonica eres. Vos ho dic de veres, perquè sí, els diners no fan la felicitat ni el benestar de les persones. Ja ho crec. Moltíssimes gràcies, Espe, de veritat. Ja, respira una miqueta, que tornem en Joan, perquè tenim més coses, més altaveus, Joan, que ens envia la gent. Me donen 1 milió i no em fan tan feliç. Esperança, això és el que ens fa més goig de tot, fer feliç a personetes com vostè. En fi, tenim un altre altaveu, en aquest cas ens l'envia Marcià, que és el president de la comunitat de regants, precisament de Montaverner, i també, alhora, un gran coneixedor d'aquest sistema de reg. Bona vesprà. Soc Macià Martínez, president de la comunitat de regants de la Foia del Pou de Montaverner. I estem ací on tinguem la bassa d'acumulació de les aigües regenerades de la comunitat de Vertits, d'Alfarrasí, Montaverner i l'Olleria. I així en aquesta bassa acumulem l'aigua perquè en els mesos de l'estiu, que és quan més reguem, puguem tindre aigua suficient per a poder assistir als nous cultius que fan falta per poder ser sostenibles. Tinguem la tecnologia més puntera que n'hi ha en tot l'estat espanyol, jo diria que en Europa, perquè així és. Això és simplement una presentació. Moltes gràcies i bona vesprà. Moltes gràcies, Macià. Moltíssimes gràcies per aquests altaveus que ens envieu. I ara, mira, tornem cap a Montaverner, perquè és que, clar, a cada història que anem descobrint, anem enamorant-nos més de la seva gent, del seu paisatge. I tenim la nostra Berta Vallès, que damunt, si teníem un programa de cine, ara encara més cinematogràfic, de Cinema Paraíso. Berta Vallès. Hola! Hola, Maria! Hola, Joan! Mira que m'estem! Així m'encanten unes bones roses a l'auditori. Que bé s'està així, que fresques està així. I quina història, Daniel, tenim per contar ara mateix més bona? Sí, desde luego. Tenim molta, Montaverner té molta història en el cine, Berta. Ara mateix estem veient un documental que s'anomena Memòria del meu poble. Correcte. Que parla de Montaverner. Sí, es va fer l'any 2018 per a contar un poquet com era la vida en Montaverner la primera meitat del segle XX. No és casualitat que estem així veient aquesta pel·lícula, perquè direu, este documental, direu, què fan ara de sobte veient un documental així en l'auditori? És que en Montaverner n'hi ha, ahí estem veient Mondoc, que és la Mostra Internacional de Cinema Documental. És un festival de cinema importantíssim. I anem a parlar de cine, de l'antic cine que teníeu, que ahí tenim alguna de les joies d'aquest antic cine. Això és una de les màquines, dels projectors que n'hi havia en el Cinema Royal i que es va recuperar. No està en funcionament, només està restaurat a nivell estètic, però està conservat totes les peces i és un dels més antics que es conservaven en el cine. Parlarem amb una veïna que recorda molt bé aquest cinema antic. Ara estem a l'auditori, que és, diguem, el cinema més modern. Però anem a parlar de Mondoc. De què tracta? De què consisteix aquest festival? Perquè estem ja en l'edició número 13. La 13a edició de Mondoc, sí, van començar l'any 2008. I bé, Mondoc en el seu moment naix un poc arrel d'una associació que es crea per a preservar precisament l'antic cinema royal. També naix en l'esperit de, el documental sempre és el gènere
diguem, minoritari, i el que es pretenia era donar-lo a conèixer, demostrar que n'hi ha grans documentals. Es nota, que li fiqueu molt d'interès al cine. Fixeu-vos quin auditori. Ahir veiem cartells antics que s'han conservat del cinema antic. També de Sansón i Dalila. Bueno, tenim molts cartells, joietes, com diem, Sí, la veritat és que farà uns anys van començar en aquest procés de recollir la documentació que quedava en el cine i de restaurar-la. I guardem més d'un centenar de cartells restaurats. Estos són els de més gran format, estan sempre exposats així per els temes tècnics de conservar-los, però la veritat és que en tenim molts i cada any, quan fem el Mondoc, al hall de l'auditori muntem una exposició de cartells antics, de fullers de cine i de més, tot el que té a veure amb el cine Montaverner. Daniel, conta'm perquè quantes pel·lícules se poden projectar durant aquesta setmana de festival? Pues durant la Setmana del Mondoc fem 12 a concurs, 6 llargs i 6 curts, més els que fem en la secció de mostra, que és la secció no competitiva, que normalment sol estar al voltant de 4, 5, 6 documentals segons la duració dels mateixos i si ne fem 1 o 2 sessions diàries. Daniel, d'este festival hi són documentals que després veiem als Goya, Poca broma del que estem parlant. De fet, l'any passat el guanyador del millor curt va ser el guanyador després del Goya i l'anterior, amb el d'Ara Malikian, també es van portar així el millor llarg i després va aconseguir el Goya el millor documental. Que a Montaverner es presenten documentals que després veiem als Goya, Important. Estem veient una projecció durant tot el directe, com parlàvem, és un documental que parla del poble, estem veient a diversos veïns, ahí tenim este veí que està contant-nos un poc com se vivia, les festes, les tradicions, i nosaltres volíem parlar també amb una veïna, amb Pepita, Daniel, que la tenim així, Pepita. Pepita també apareix en este documental, i Pepita recorda molt bé, Pepita, vostè recorda perfectament com era aquest cine antic. Com el recorda vostè? Era el més bonico de la Condorna, perquè jo conec cines de verano en València i era un solar o era un descampat, però el d'ací era un jardí. Així, tant l'ama com l'amo tenien gust de tindre lo bonico. Rosers, jarminers, enredaderes, terrasseta per ací en 4 tauletes, una altra terrassa per allà en 6 tauletes. Estava aixina de vengudeta, però allà ho feia molt romàntic, molt bonico, total per menjar-se cacau i tramús. Pepita, veient que vostè col·leccionava estos pamfletets que són pamfletets originals de l'època. Tots els dissabtes, la pel·lícula que tenien que fer el diumenge, un xiquet repartia pel poble els prospectes que diem entonces. Ai, doncs el diumenge ne fan una, era de vaqueros, els xiquets tots, l'altra d'amor, locura de amor, el puente sobre el río Guay, jo què sé, moltes pel·lícules. Mos ne tocaven de mariachis, doncs aquesta setmana tocava el mariachi. Pepita, té vostè molt bona memòria, Recorda quina és la primera pel·lícula que va veure en aquest cine? Així, La madre guapa. La feia Mercedes Vecino. La segona que vam fer, Los millones de Polichinela. La tercera, El capitán Block. Los muertos andan. Se'n recorda perfectament. Pepita, però quina memòria té vostè? Més buiguera jo tindré aquesta memòria. Pepita, quins records? No és la que era. Pepita està estupenda. Pepita, vostè repartia, no? Estes fulletes, vostè també repartia, no? Estes fulletes. No, vostè les arreplegava. Hi ha una xiquilla ja més fadrineta. Algun xiquet tenien, donaven el paquetet a cada un. Ala, tu per este carrer, tu per l'altre. A tot això, el cine no el feien tot d'una. El feien en Montaverner i en Alfarrasí. I anava un xic en la bicicleta i portava els rotllos de pel·lícula i allà estaven fent el nodo i així s'havia començat la pel·lícula. I anaven, i així que feien 4 o 5 descansos.
en tota la vela. Feien descansos en el cine, això és impensable, ara mateix te llancen la pel·lícula d'una. No, entonces ja era això. I quin descansos estem? Alguna que això. Ai, pues en portem 2 ja. Ah, pues este és el més llarg. Així... I aprofitàveu els descansos per alçar-vos, per anar a menjar alguna coseta. Què menjàveu, roses o no s'estilava? Cagavo i tramús. I gaseosa, i Fanta. N'hi havia un mostrador, una barra. I en el verano fent els diumenges per la vesprà ball. Que venia Pepito Marín, Pepet el del Molí, Antonio i el germà d'Alfarrasí, Gandia, un xic d'ací, entre 5 o 6 una orquestra, i fèiem ball. Quan s'acabava el ball, tot el món a sopar i a vindre-se'n a veure la pel·lícula. Pepita, quina infància, quins temps més bonicos, sí, és veritat. Continua anant al cine o no, vostè? Al quan? Vostè va al cine encara o no? O ja no li agrada anar? No m'acompanya ja. A totes hores tenien unes butaques precioses. Entonces eren caïdes de bagó. Incomodíssimes. Per anar al cine. Oi, a canviar-se. No posar-se més guapa. Perquè si t'enganxaves en una tatxa te fastidiaves la falda. Així és que te canviaves per anar al cine per tindre una desgràcia. Me quedaria escoltant-la tota la vesprada, Pepita, perquè vostè és memòria, memòria de Montaverner. Daniel, moltíssimes gràcies per descobrir-nos este festival, per descobrir-nos també a Pepita, una veïna il·lustre d'este municipi. Nosaltres només ens queda convidar a la gent, Daniel, a que vinga i que visite Mondoc. Sí, clar, enguany l'edició de Mondoc serà del 19 al 27 de novembre, sempre és l'última setmana del mes de novembre i així els esperem a tots els que vulguin vindre. Bueno, moltíssimes gràcies, Pepita, artista, ha sigut un plaer. Moltes gràcies. Diga adéu. Hemos comunicat i estar un ratet com vosaltres. Ha sigut un plaer, un gust. És un sol, Pepita, és un per sol. favor, quin gust conèixer-la. I visca també el Mondoc. Jo me recorde una de les edicions que vaig anar al Mondoc de Montaverner a veure un documental de Sabina, de la vida de Joaquín Sabina. Del cantant, del cantautor. Fa 1000 anys, això serà retro ja. És que és tot supercultura, este poble també. És que té de tot, és que tenen de tot. De fet, tenim preparat un altaveu que ens envien des de la banda artístico-cultural i també des de l'agrupació musical de Montaverner i ens conten, en definitiva, per què s'han convertit en un autèntic pilar del poble. Mira. Música, mestres. Música per a tots. Hola, soc Adrián Turmo, president de l'agrupació musical de Montaverner. Som l'associació més antiga del poble, ja que fa 2 anys vam celebrar el nostre centenari. L'agrupació musical de Montaverner es dedica a portar música i festa per tots els pobles i ciutats de la Comunitat Valenciana i alrededors. Hola, soc Xavi Montpó, president de la banda artístico-cultural de Montaverner. La nostra banda va ser fundada l'any 1987 i que és quan va fer el seu primer concert. Des d'aquell moment, ja que vam crear la nostra pròpia escola, hem estat intentant donar-li a Montaverner un recorregut i un contingut cultural musical que intenta fer divulgació de les nostres músiques i de totes les altres músiques que pot interpretar una banda. Adrián, Xavi, moltes gràcies per aquests altaveus. I és que necessària és la música, veritat? Fonamental. És que la música és... Això forma part del caràcter dels valencians. Sí. I des de Montaverner també. Jo tenia... En particular. És que... Tenim pendent una cassola. Tenim pendent una cassola que sí, xiquets. Tenim pendent una cassola que de fet ja està coguent-se. Tere, com tenim aquesta cassola? A punt ja. La traus o com? La traus i veiem el color. Estàs millor, Espe? Sí, estic millor. Sí, és que ha sigut molt emocionant, Ha sigut molt emocionant, esperant-ho. I nosaltres estem molt contents de que t'has de fer goig. Escolta, per a goig, per favor, podem posar-li ja un colofó final més apoteòsic? És que necessitem ara, atenció, necessitaríem la banda de música de Montaverner
per a presidir este moment, per favor. Tota la raó. Passa carrera, que vinga el regidor i la regidora de festes. Tot el món. Tot la pel·lícula de Berlanga completa. Així la necessitaríem. Ara és perquè mos escudell un plateret. Fes honors, a veure. Vale, pues. Molt bé. Mira. És veritat, ara, no, això no, li faltaria un tarratatxin, tatxin, a mi no me passes cigrons. Ai, a mi no me passes no sé què, lo bo que està tot. Lo bo que està tot. Però bueno, sí. Li posa una combinació de poc de cada. Una miqueta de cada. Escolta, tu. Escolta, que vos ha quedat un arròs al forn d'aixòs d'enciclopèdia, Tu busques, què és, al Google busques arròs al forn, cassola d'arròs al forn i t'apareix ja estampa, o sigui, la icònica. I tens la de Montaverner, La de cassola de Montaverner. Carnestoltes. Cassola de... No, botifarra i posarem un peueta. Un peuet. Peuet de cerdo. Xica, com t'ha quedat? Tere, eres una artista, Sí. Tal l'arròs soltet i tot. Fantàstic, no? Tot. I ara falten uns allets, però bueno, ho han de partir en un ganivet. El sais, ahí també. Ahí està. Que també li donen ahí el puntet. Sí. Mesclats amb l'arròs, molt bo. No puc pesegar-ne més. Escolta, poca cosa més a dir, xiquets. Poca cosa més a dir que veuré eixa mostra vostra de la gastronomia de Montaverner i sobretot el goig que ens ha fet que ens hàgiu acompanyat estos primers N'hi ha minuts una del cosa a programa. dir, Joan. Què has de dir? Mira. Què has de dir? Ara proveu-la. Te diré lo que Molt bé, sí que s'ha de dir això, sí. Te ho diré jo. Què s'ha de dir? Què s'ha de dir? Que està... A veuràs, en el mos en la boca. Excel·lent. De cine, per a emetre-ho també en el Mondoc. No t'has escaldat la llengua ni res, no? No. Ara hi que la provem també, Tu, Sara, no sobra una cullera per allà. Tira-li i sabràs del que parlem. Anem a tastar. Si això mereixia música o no mereixia música. El melindros, que deia, el melindros sóc jo. El melindros sóc jo. No em posis allò, però jo l'arròs... Per això ho dies. Per això ho dia, però jo l'arròs el respecte molt. El Indros i malcriats, perquè d'ahir posa'm això, i les mares consentidores que posen ahí... Clar, després està el melindros i els malcriadors i les malcriadores, que això és una altra cosa. Xiques, ha sigut un plaer conèixer-vos, de veritat. Quines grans ambaixadores que ens han vingut així de Montaverner, de veritat. Jo vos convido que vingueu al meu poble i farem una cassola, una paella. Esteu convidats, tots els que esteu així. Que reartistes sou. A preparar cassoles. No passarem. A preparar cassoles que en som un capaç. Que hi ha algú que té la panxa molt fonda i no vaig a dir noms. El que sobre en un tàper per a casa. Sí, senyora. Tot apanyat, gràcies. D'acord, moltes gràcies. Cuideu-vos molt. Però continuem, de fet, en Montaverner. De fet, tenim un altaveu de Pepe, que és un apassionat del seu poble, però més encara, si cap, del seu equip de futbol. Soc José Martínez Martí. Ha sigut president del Montaverner i vaig passar el càrrec a Rafael Micó, que avui és el president, que és nebot meu, i estem en primera regional. I gràcies a tots em va dir que tornar a ser en el futbol, que estiguera ajudant-los i estic ajudant-los. Damunt, el camp es diu Ricardo Schaffer, que aquest xiquet el vaig portar jo al futbol, que va ser una meravella, portant el que va fer. Entre tot, jo tota la vida he estat clavat en el futbol. Vaig jugar així, i quan es va acabar el futbol, vaig parlar en la indústria Martí Tormo per a fer el trobador, portant la camiseta groga, que Montaverner sempre portava la camiseta groga. I de tot, no pot parlar-se ja més. Gràcies a tots. Cantando
que tot el món pot presumir de tindre eixa cançó ahí autòctona, genuïna de Montaverner, el grup de dansa del poble. Moltíssimes gràcies per haver actuat. Vine't Sònia, venim cap ací, cap al piset, i ara xerrem. I amb Rafa, que de fet ja el tenim instal·lat ací. En el nostre piset. Rafa, Sònia, benvinguts. Sí, benvinguts. És un plaer tindre-vos ací. Parlàvem d'eixa granaïna de Montaverner, que és ahí, genuïna, del poble, que esteu ben orgullosos, veritat? I tant que sí. La granaïna ens va vindre en la construcció de la via fèrrea de Xat i Balcoll. Com? Sí. Arran de la construcció. Sí, perquè vingueren treballadors d'Andalusia a treballar i la gent d'Andalusia són els que portaven els fandangos a la nostra terra. I per això també. Sí, perquè portaven els fandangos i algunes variacions o palos, com diuen ells, que són les malaguenyes, les rondenyes i les granaïnes. Nosaltres creiem que en un principi potser serien unes granaïnes, però allà la coneguem com a granaïna, la granaïna de Montaverner. O sigui que en principi, perquè igual que malaguenyes, granaïnes també... és... Com la malaguenya salerosa, la granaïna de Montaverner. N'hi ha granaïnes, jo conec granaïnes. Boleares granaïnes és un altre ball que jo conec i l'ha ballat. I deve ser granaïnes, però per nosaltres és granaïna. I granaïna és un símbol més que tinguem a Montaverner, no per a la gent que ballem i ens agrada el folclore, sinó per tota la gent de Montaverner. Tu allí dius la granaïna i tot el món sap el que és la granaïna. Rafa, perquè parles d'aquest símbol, és un emblema ja per a la gent de Montaverner i per a tots els valencians. Sí, també. També. La granaïna va agarrar molta importància allí quan es va formar el grup de danses de la secció femenina i entonces van ser 10 o 12 parelles, no sé, era un bon grup i entonces cantava el Tío Palero, que... Clar, el Tío Palero, que sabem que l'anomenen en la lletra. No. El Tío Palero, clar, el Tío Palero, que li van donar carabasses, que estàvem escoltant també... No, mira, el que li van donar carabasses va ser a mi. No m'agradaria, va ser a mi. Sí. I ara té una explicació, Bueno, continua en el grup de danses de la secció femenina, no? Es va formar un grup molt bo on cantava el Tío Palero, acompanyat a la guitarra per el Tío Ramon. Perquè sàpien la gent del poble, perquè n'hi haurà gent del poble que és més jove i no ha conegut el Tío Ramon, li diem el Tío Ramon del forn, perquè tenia un forn. Sí. No era el del forn de Nadal. Jo molt desencaminat. A Montaverner n'hi ha 3, el que ha vingut avui i 2 més. O sigui que si no fos perquè allí tinguem moltes instal·lacions deportives, no sé si estaríem tots... Aneu compensant per no així rodolant. Clar, perquè en realitat la granaïna no porta lletra. No, a veure. És que, a veure, és que tu no pots dir... La granaïna és el ball i és la lletra. Perquè, a veure, està la malaguenya de Barxeta. La malaguenya de Barxeta està al ball i està el que canten. Però és que el que es cantava era improvisat. El Tío Palero era molt versador i depèn del que havia passat en el poble, l'aconteciment de l'any, o a voltes es clavava molt també en la seva cunyada, diria qualsevol, que li s'havia socarrat el dinar, el que fora, i ho cantava. Però això, les estrofes no són pròpies, o sigui, es canten... Igual hi ha estrofes que són molt populars, com a la vora del riu, mateix a les espardenyes... Mare, no li diga al pare que jo aniré per elles. Es fa en molts balls. I això sí que una miqueta aquests orígens són del Tío Palero, també ens han comentat que el Botifarra també té alguna cosa que veure en aquestes lletres. A veure, és que... Deixa'm sentir a Sònia un poquet. Que parla. Deixa'm sentir a Sònia un poquet. Digues, no, estàvem parlant precisament de l'origen de la lletra, de si l'ha incorporat en aquest cas també Botifarra. Però Botifarra el que va fer va ser vindre al poble, es va posar en contacte amb nosaltres i van ballar un dia perquè ell poguera cantar la granaïna. A partir d'ahir ell ha portat la granaïna a tots els llocs, està clar.
Però per el que fa al tema de les lletres, la veritat és que les estrofes la majoria de les vegades es creen per a quan tens que fer alguna actuació. Per exemple, jo recordo quan vam anar a ballar a Alzira, de la Mare de Déu del Lluc, vam parlar en l'estrofa. I ell diu que lo de les carabasses és per a ell perquè aquesta estrofa la va fer ell. Ah, sí? I se la va crear ell perquè li van donar carabasses a ell. Ara sí que vull que m'ho expliques, Rafa, això. sí. És que hi ha una cosa, és que entonces no n'hi havia gravació. Ara es graven tots els balls i tot, i clar, quan graves un ball, es graven unes estrofes. I clar, quan la gent ho sent i sent aquesta estrofa, diu, ai, doncs això és la granaïna, o això és l'U de... Associa la gravació. Però antes no era així, o sigui, nosaltres també... O sigui, si canta el cantaor del poble, que ara, quan fem música en directe, és Jaime. I Jaime també està des del principi quan es van formar nosaltres. Clar, i Jaime està també acostumbrat a adaptar-se sobre el terreny, perquè també és una miqueta com les albaes populars, que tenen l'apuntador, que en funció d'on vagin a cantar, a tocar, s'adapten. El que hem sentit en la gravació és Jaime. Sí, nosaltres el que fem era això, quan anàvem, a veure quina estrofa fem, a veure què cantem i clar. Però, Rafa, espera't, que estàs fugint de la pregunta de qui el va donar carabasses a tu, Rafa, que vas incorporar això a la Això vol preservar la identitat de les persones que li donen carabasses. Bueno, la vam fer una ocasió i no sé per què s'ha quedat. Ja està pegant-li la volteta. Ja està pegant-li la volteta. Perquè això, clar, era Vicent, que li van donar carabasses. La granaïna, i vos ho pregunto als dos, en quin context es balla? Vull dir, en festes, en qualsevol moment, en qualsevol... Sí, es solia ballar. És que antes, quan venien festes del poble, un dia es feia una dansa. I la gent acudia a la plaça s'omplia i ballava molta gent. I després es ballava la granaïna, perquè ja el dic que nosaltres la coneguem de quan el grup de danses de la secció femenina. L'última volta que la va cantar el tio Palero va ser en 1976, que va coincidir la primera volta que es va fer la festa de moros i cristians. I ell va cantar, entre moros i cristians s'han fet les fiestes de l'any i de premi ens han donat les 2 orelles del rabo. Va cantar. Va comptar la lletra a aquesta situació. Després tu ara sents la granaïna i sempre sents les mateixes lletres que van fer, recordem el tio Palero com un homenatge per a ell. L'última volta que va cantar el tio Palero ja no estava el tio Ramon, ja havia faltat. L'última volta que el va acompanyar ja no s'hi ve, el van acompanyar en una cadireta, el van assentar allí i bueno, el grup de danses, quan va veure que ja la gent era major, es costava ja enjuntar-se més, veien que allò anava a pedres i això, i és quan van començar a ensenyar a gent més jove. I van fer un grup de 10 o 12 parelles, entre 15 i 16 anys, no? Bueno, jo entonces tenia 10 quan van començar, jo era del grup de xiquets perquè no volien anar els majors. La meva germana sí que estava més La germana és de... Vos pareix bé que coneixem una miqueta... Anem a conèixer una miqueta els membres del grup, perquè també, Rafa, que parlaves d'això, de que no es perda aquesta tradició, i així tenim amb els artistes. Hola, com el diuen? Hola, Rafa també. Rafa també? Hi ha molts Rafes a Montaverner? Bueno, no sé a Montaverner quants n'hi ha, però sí que hi ha molts Rafes pel món, sí. Des de quan portes en el grup de dansa? Jo porto, bueno, en el grup de ensenyar-me a ballar danses des de fa 7 anys. Moltes vegades sempre ho parlem així, que falten sempre més membres masculins en el grup de danses. I per representació si tenim 2 dones que han tingut que ballar juntes. És veritat, i això no hauria de passar. Mira, si estan veient-nos des de casa, anem a convidar també a la gent, a tots els xicons que vulguin ballar danses populars valencianes perquè no es perga mai de la vida, esta granaïna també de Montaverner, què els diríem? Què els diries, Rafa? A veure, jo, qui vulgui ballar que balli, i el que no, que no. Jo ballo perquè m'agraden les danses i és el que faig, però no vas a obligar-los, perquè tinc familiars que diuen el mateix que dius tu, que llàstima que no hi hagi més homes, però si hi ha més dones que homes, que ballin les dones entre elles, i això és una cosa que ja està habitual, que homes entre homes, dones entre dones, això no hi ha problema ara, i que balli el que tingui ganes de ballar i el que no, que miri i aplaudisca que faig una altra cosa. També té raó, però a mi m'agradaria també compartir aquesta experiència també teua positiva, de dir què t'aporta tu el món de la dansa per a que altres també vulguin compartir-lo, com tu. Home, a mi el que és el món de la dansa
no el ball en si, sinó la gent que envolta el món, és una família. Per mi, jo estic en el grup de danses de les comarques de Cocentaina i per mi, sense ells no seria jo, seria a saber què seria jo. A mi m'han donat vida, sí, m'han tret de casa, anem de festa, assajos, trobades, sí, per mi, les danses per mi és la família que tinc en les danses. Ha sigut molt bonic això que has dit, la família, la vida, veure les artistes, les xiques. Mira, em posen enmig de les dos. Com el diuen? Bea. Bea, i tu? Jo, Àngels. A veure, Bea i Àngels, també comenteu-nos, és de veres això, que sou una autèntica família a Montaverner, també, del grup de dansa, perquè suposa que també socialitzeu, esteu ahí, a banda de... Teniu el comboi de reunir-vos, d'eixa dansa, però també d'això, de les persones, de compartir i de la gent menor. Sí, la veritat és que únicament no és la dansa ja, sinó que n'hi ha molta gent darrere. També és important la rondalla que tenim, el cantaor, que ahir sí que n'hi ha més xics, que és una manera de participar també. Els dolçainers, el tabaleter, que vull saludar-los a tots. Saluda'ls a tots! I al grup de danses a tots, perquè és un grup molt nombrós, hem vingut una representació molt xicoteta i clar, estaran tots veient-nos i vaja, una forta abraçada i el reconeixement. Si esteu veient-nos, escolteu, quan passe tot això, no vos heu lliurat de nosaltres tan pronte, se'n veniu, se'n veniu així tota la representació del grup. I fem així un espectacle. O vingueu allà a Montaverner, que allí estarem més amplis, en la plaça, al campanar, allí estarem de categoria. Si Mahoma no va a Montaverner, Montaverner va a Bona Vesprada. Tu no patisques que nosaltres anirem, perquè així també tenim la plaça municipal, i així i allí anem fent-ho tot. A veure l'altre artista. Com vas començar tu en el grup de dansa de Montaverner? Jo vaig començar l'any de festera, que allí celebrem les festes patronals de monjos i cristians, i els festers i festeres tenen les xiques de 7 anys, els xics 18, i ahir els de 7 anys, l'any de ser festera, van començar a ensenyar-se. Les meves germanes, ella és germana meva, l'altra germana també balla, i com elles estaven ahir, jo ens veia a ballar, clar, i tenia el cuquet, i em vaig ensenyar els de 7 anys i molt bé. Els de 7 anys, que també estàs ahí en un moment de l'edat del pavo, una miqueta que dius, ara jo danses populars valencianes, no, això s'ha de fer, és veritat que dius, això és modern, és xulo i la gent s'ha d'apuntar per aquestes tradicions, no es perden mai de la vida. Com ho has vist sempre de menuda, jo recordo veure-ho en les festes del barri del Pilar, com ballaven la granaïna, i a mi em cridava molt l'atenció. I ho veia de menuda i pareix que ho portes i t'entren ganes d'aprendre a ballar i va ser una oportunitat. Mira, saps què està entrant a mi ganes? De que ja, com vos tinc així, jo necessito que torneu a actuar, de tornar-vos a veure en acció. Què aneu a interpretar ara? És la segona part de la granaïna. La granaïna són 4 passades, n'hem fet 2 i ara les 2 que queden. Vinga, va, a veure aquesta segona passadeta de la granaïna de Montaverner. L'escenari, la plaça municipal de Bona Vesprada, no és la vostra, la de Montaverner, però tenim ahí... Això vos val, no? Teniu ahí prou espai. Endavant, quan vulgueu. I visca Montaverner.
Fantàstica aquesta granaïna de Montaverner, patrimoni immaterial de Montaverner i de tots els valencians i de la humanitat. Moltíssimes gràcies, de veritat, per acompanyar-nos esta vesprada. I que no es perga mai de la vida. Que no es perga aquesta tradició, clar que sí. Quantes coses estem coneguent, de Montaverner, d'esta Buah! localitat de la Vall d'Albaida, A mi no? està encantant Estem de aprofundint, Montaverner. ens hem clavat. Hem conegut la seva gastronomia amb aquesta casola de Carnestoltes. N'hem sabut fins i tot també del seu teixit musical. Hem conegut persones meravelloses. Potser és més fantàstica Què ens que la gent. falta? I la gent és genial. La gent és genial. Què ens falta? Mira, jo és Entre que- d'altres coses. Conèixer també el seu entorn natural. I Raül ens fa un aperitiu. Fantàstic tot. Hola, em dic Raül Sanfèlix, estic a l'àrea recreativa El Calvari, d'ací de Montaverner, un lloc molt especial per a passar el dia, amb família, amb els amics, i també dir-vos que soc membre del Club Espeleològic Trencacorda, en el que practiquem espeleologia, escalada, barranquisme, tot el que siga de muntanya. És un esport minoritari, el de l'espeleologia, però també tenim ací al pavelló esportiu un espeleòdrem fixe per a practicar abans d'eixir del poble, i també tenim un rocòdrom de 3 vies d'escalada. Anima a tota la gent a fer esport, a participar i provar esports nous, que encara que són minoritaris, però són molt diferents i molt bonics. Gràcies, Raül, Moltes perquè gràcies, també de és veritat que els esports minoritaris també tenen dret a viure, perquè que tot en la vida no és futbol, per l'amor de Déu, i l'espeleologia sempre és una cosa que a mi m'ha cridat molt l'atenció. Jo he fet molta espeleologia, Joan Espinosa, Què dius? pel sofà de ma casa. Ah. Saps pel sofà de ta casa? Escarba, escarba. Que sempre trobes alguna monedeta per ahí. 5 duros. Un Te mòbil. pots trobar 5 duros. Un micròfon, de 5 un duros. papers, tot això va clavant-se per ahí, espeleologia, d'estar per casa. Hi ha una cosa que es diu aspiradora, saps? També té Que raó. si es gasta També sovint, té raó. no es queden allà les monedes. No, només és un consell. En fi, anem a un altre tabeu que tenim preparat. Este és veure, molt a veure. especial, són 2 veïnes estupendes de Montaverner. I ara, Maria, també et demana que li pares molta atenció a les cares que hi seran. Veges si et sonen. ¿Esteu en Montaverner? Mare meva! Que és broma, que ja ho sabia. Que un pardalet m'ha dit que la meva rúbia preferida està pel meu poble. Maria Fuster, això s'avisa, bonica. Què fas? Perdona, per muntar la piscineta, xica, ja que no podem baixar al poble, com a mínim, ens refresquem així, no? Bueno, això és de veres. Ara, que allí fa més calor que sí, també t'ho dic. Però bueno, jo trobo molt a faltar el meu poble, Oh, que bé s'està allí, per molta calor que faig. Sobretot, la cassoleta que fa ma mare. Maria, passeu per casa i dineu allí. Bueno, igual l'hora que és... Berenar, un bon sopar. pa de Calatrava també fa, Si no és que vos posa un tàper de cassoleta. Ai, en fi, una abraçada i bona vesprada. Bona vesprada, Hola. bonica. Soc Mercè, soc de Montaverner i estic així a la Font del Povil per a parlar-vos un poquet d'una cosa que m'agrada molt del meu poble, que és la Ruta de les Fonts. Com molts sabeu, Montaverner és un poble en el qual s'ajunten el riu Clariano i el riu Albaida, en el qual el riu Albaida continua fins al Mediterrani, i gràcies a això tinc una gran riquesa en aigua i tinguem moltes fonts. És un lloc molt bonic, el meu poble, que vaig a dir-vos jo, i res, i des d'ací vull donar-li una forta abraçada a Maria, que estàs fent de categoria i que eres una artista. Moltes gràcies. Que bonica eres. Ai, Quin convoyet, que me les menja les dos, Qui per favor, són? quin comboi. És que, Són amigues? Mira, Raquel Sí. i Mercè. Mercè vaig estudiar en ella la carrera, comunicació audiovisual. De fet, en Mercè vaig anar al Montdoc, que vaig anar al seu poble. Ah, clar, quan Allí vaig veres el anar a documental Montaverner, aquell. Sí, a veure el documental, em vaig quedar per allí, o sigui, conec Montaverner i, per favor, la meva Raquel, que és l'actriu més gran mundial de Montaverner i de tota la contorna, que és fantàstica, que Se està li nota, treballant un muntó Se d'actriu, li nota el és salero. boníssima Se li nota el i salero, és i la molt, gràcia. molt gran. I mira, farder, jo farder d'ella, que és amiga meva. A tirar-se floretes, clar que sí, clar que sí. Ens queda una nova connexió, crec, Maria. Tenim una nova connexió, tornar ja per a rematar, que ja... És que no... Mira, posar-li ja la cirereta al pastissos, això és que ens ha portat esperança, ja, la cirereta de Montaverner, perquè tenim a Berta Baidez en una nova història, ja per a tancar, ja en la traga final, Berta. Maria, Joan, mireu en qui estic, en Esteban, el protagonista Hombre, del nostre vídeo de Esteban! presentació. Ah, clar. És la persona que ens va Això és convidar. un circular, Per fi circular, estem en Montaverner. Per fi, benvinguts. Ai.
Bueno, Content o no de que estiguem al poble, per fi? la veritat que sí, va ser això, des d'ací volíem donar a conèixer el nostre poble a tota la comunitat valenciana i bueno, la veritat que molt satisfets. Jo crec que tot el poble s'ha involucrat moltíssim en que vinguera a punt i bueno, estem molt contents. Espero que us hagi agradat tot el que heu vist, les nostres festes, els moros i cristians, el Ball de la Bandera, la nostra gastronomia. Pues bueno, i ara ens trobem així, en la Font dels Quatre Xorros i en el Llavaor, en un dels dos llavaors que tenim així al poble. Perquè, Esteban, tu vas ensenyar-me, anem a fer una ruteta, no?, per les fonts que teniu al poble. Sí, ara visitarem unes quantes fonts de la ruta de les fonts i el sender del riu Albaida, també. Este és un dels llavaors, perquè teniu dos llavaors al poble, la veritat que és prou, i és prou inusual. Sí, i a més este és més gran que l'altre, que està en la Font del Molí, i bueno, la veritat que el llavaor s'ha gastat hasta no fa molts anys, venien dones a llavar la roba. Sí, fins fa quants anys? A finals dels 90 o això encara hi havia dones que venien a llavar. I així està la Font dels Quatre Xorros. Esta és la més, bueno, una de les fonts més populars d'ací del poble, vale? Pels quatre xorros que té, 4 endolls. A veure com està l'aigüeta, fresquíssima, que bona. Donen ganes, de llançar-se de cap, Esteban. Avui que fa tanta calor, s'agraeix un muntó. Esteban, la nostra ruta arranca així, en la Font dels Quatre Xorros, però quantes fonts n'hi ha que anem a anar fent-la? Eso és, així n'hi ha catalogades en Montaverner 16 fonts, unes estan desaparegudes, altres només estan en naixement i altres pues, bueno, estan més ben conservades com esta o les que veurem després. Arranca així la ruta, com hem comentat. Quants quilòmetres són? És per a tots els públics o no? Ho hem d'entrenar per a fer-la? Sí, és una ruta curta, sí, el sender del riu Albaida, que bordeja el riu Albaida, va al costat del riu, i bueno, és per a tots els públics, per a fer una ruta familiar, perquè la veritat que és molt còmoda, és agradable, avui perquè ara mateix fa molta calor, però després ve molta gent a caminar al costat del riu, perquè la veritat que és un ambient que acompanya, és unes vistes molt agradables també. I la gent es preguntarà, per què tanta font a Montaverner? Per què n'hi ha tanta aigua? Bueno, és un poble de riu, no? Tenim el riu Albaida i el Clariano i tenim molts naixements de fonts, que ara després ens ho explicarà un altre veí d'ací de Montaverner. Estem veient un pont ahí preciós de ferro. Sí, estos són els dos ponts que tenim. Este és el pont curt, el que es veu així, després està l'altre, el pont llarg. Són ponts de finals del segle XIX, després ja el 2005 ja es va construir un altre pont nou, però la veritat que encara es conserva i es manté per anar a una zona del poble que es diu la Casella. Allí veiem a gent, allí veiem a gent que baixen encara els xiquets, hola, encara baixen xiquets, hola. Estan ahí pescant, perquè la veritat que els dos rius estan vius i tenen peixos, tenen sagrantanes, i la veritat que és molt agradable perquè no passa molta aigua i és molt còmode per anar amb la família a buscar sagrantanes o el que siga. Quin planasso vindrà així, no?, amb els xiquets, per a poder disfrutar del dia. La veritat que sí, i hi ha ambients, hi ha fonts com la del Povil, que ja veuràs, que després veurem, que és molt còmoda, és per anar amb la família, a berenar o el que siga. No avances més, Esteban, perquè saps el que és un planasso? El que hem fet este matí tu i jo, que ens hem pegat una bona ruteta per altres fonts, moltíssimes que n'hi ha així al poble, vols veureu? Clar que sí. Mireu quina ruta ens hem pegat, Esteban i jo, mireu. Esteban! Bona vesprada, com estem? Avui fa un dia de categoria per a fer una ruteta per les fonts del poble, no? Eso és. Ahir anem a ensenyar-vos la ruta de les fonts que teniu amb la senda del riu Albaida. Ara mateix estem al riu Clariano, perquè a Montaverner s'enjunten el riu Albaida i el Clariano, i continua el riu Albaida. I mira, ara mateix ens trobem en la font de l'Anglès. És una font menudeta, però molt protegideta, així al costat del riu, que a Montaverner trobarem moltes fonts i, si voleu, les provem totes i al finalitzar ja me dius tu quina és la millor aigua. Si te pareix, la vaig a tastar i al final faré un examen de totes les aigües i jo, per a mi, diré quina és la que més m'agrada. Molt bé, perfecte, endavant. Pues jo la veig de categoria. Un 9 li fiquem a esta de l'anglès. Continuem. Pues Berta, ara estem en la font de la Bassenilla, o la font de la Sénia, que es coneix. És la que queda més proper del poble. Així dalt està ja el poble, l'antic convent,
I, bueno, la veritat que com quedava molt proper del poble, doncs quan érem més menuts baixàvem així a aquest entorn i, bueno, la veritat que tots els jovents hem passat així molt bones estones. I, doncs, bueno, faig una recollideta i per això el nom de la Bassenilla, no? Per la forma també que té. Però, bueno, anem a seguir el cartell, de que no és apta per al consum humà per seguretat. Millor que no, que me queden molts programes per davant i molts pobles que visitar, Esteban. Anem a continuar. Doncs mira, Berta, ara estem ja en la Font del Povil. La Font del Povil és la més típica, la més popular d'ací de Montaverner. Tots hem vingut així a celebrar algun dia de Pasqua. Tastem l'aigua, a veure? Clar que sí. Vinga, a veure. Ai, que bona. Un buit i fiquem. Està totes bones, que està fresquíssima, boníssima. Continuem? Vinga, va. Ens queda una, Doncs mira, Berta, venim pel sender del riu Albaida. Ara mateix estem a la Font de Capblanc, que la veritat que queda molt proper del camí i molta gent ve a carregar aigua, no?, en garrafes i demés. A veure, que és l'última, a veure quina valoració li fique ja. A veure, a veure. Està complicat, està complicat. Jo li fique un 8,5. Aleshores, guanya la Font de l'Anglès. Per a mi la millor és la de l'Anglès, també. Bé, coincidim. I s'aigüeta tan bona, això estarà fresquet o no, Esteban? Sí, la veritat que, bueno, avui fa un dia molt calorós, també. Com portes els peus per entrar? Mira, perfecte, ara llevo les xangles i podem entrar. Berta, moltes gràcies per vindre a Montaverner i donar a conèixer el nostre poble. Espero que t'hagi agradat. Estic encantada, Esteban. Que continua un altre el poble, que jo me quedé així ben a gust en el riu, que està ben fresquet. Molt bé, doncs ara, mira, si seguim el riu cap a baix, arribem al poble. Mira, jo me'n vaig per cair de passeig. Adéu, adéu. Molt bé, adéu. Se n'anem de passeig per així, a poble. Que passeig, No hem arribat al poble, no hem arribat al poble. Així estem, que mos ha tocat eixir del riu, però estava més fresqueta l'aigua. Però s'estava molt bé, s'estava molt a gustet. Ja hem arribat a la segona font. Sí, estem ara en la Font del Molí. Ja sí tenim a un veterano d'ací del poble, Vicent. A veure, Vicent, que bé està vostè així en l'ombreta. Com estem? Bé, de categoria, no es pot demanar més. Vicent, esta font és la Font del Molí. La Font del Molí de tota la vida. Vostè què pot contar-me d'esta font? Ai, pues que degut a conforme va l'oratge, avui dia cada volta xorra menys. Pues sí. Jo l'he coneguda, els dos xorros així a tope. I ara, a males penes goteja així, que... Una llàstima. Sí, perquè tots els aqüífers van a menys, per desgràcia. Vicent, vostè, hem vist unes quantes fonts que hem fet una ruta. Vostè què recorda de quan era menut? Alguna font que ha desaparegut? Que xorraven totes. Que xorraven totes. I damunt es podia veure, perquè en quasi totes les fonts, a part d'estes del poble, fora en el camp, n'hi ha moltíssimes. Entonces, totes les hortes estaven treballades i totes les persones majors solien anar a veure la font. Entonces, en el viatge d'anar i tornar, anaven netejant el caminet i allò era una gràcia. Ara no, ara va haver una temporada que es va netejar un poc i al cap de 4 dies passaves i no ho coneixies. Tornava perquè, clar, les fonts estan en terreny humit. Entonces la vegetació de ribera va que xuta. Vicent, no me queda temps per a més perquè hem vist les fonts en un reportatge, hem vist també en Esteban, vostè m'ha explicat i com estaven les fonts antigament, i jo el que vull és que vos fiqueu ben juntets, apropa't ahir a Vicent, perquè jo vull anomenar-vos, atenció, ambaixadors de bona vesprada! Que ho heu fet molt bé! Grans! Gràcies! Gràcies, Montaverner, un plaer! Gràcies! Mira, jo no sé si és l'aire ixe de la vall d'Albaida o l'aigua precisament de les fonts que beveu, però sou fantàstics des de Montaverner. Gràcies de veritat per compartir tot amb nosaltres. Ha sigut, a mi m'ha encantat descobrir el poble. Ja ho dia la cançó de la granaïna de Montaverner, que és el poble de l'alegria, i tant que sí, perquè mira que l'heu transmès. De veritat, ixa alegria. Un goig, de veritat, una alegria. Ara que parles d'alegria, l'alegria que volem la tenim baix del coixí. Mira.